Soc en Joaquim Camps, coordinador de la secció de paisatgisme i jardineria de la ICEA, Institut Català d'Estudis Agraris, filial de l'IEC, Institut d'Estudis Catalans, i alhora membre del grup de jardins i jardiners Art, Ciència i Ofici, que ens dediquem a recuperar la història, a veure el present i a viure'l a partir de la recuperació de la història. És una satisfacció anar presentant a la presidència que ens honora i a cada un dels ponents que vindran. Esperem que passeu una tarda agradable en aquest marc incomparable on ens contempla la història. Després de la intervenció del senyor Cartanyà, farem un recés de 10 minuts de parada per si voleu visitar els jardins de la Mercè Rodoreda, que estan aquí davant, a l'altre cantó del claustre, Jardí d'Oló, jardí de planta mediterrània, una meravella, una coqueteria que tenim aquí dintre. I a la fi de l'acte voldríem que compartíssiu amb nosaltres una copa de cava que ens cedeix un membre de l'ICEA, que és el senyor Espelta. Així mateix, és important que ens ompliu una butlleta que us donaran, que és aquesta d'aquí, si no la teniu us ho donarem, on podeu posar, si us sembla, les vostres dades personals perquè us anem mantinguent informats, sigui a través del correu electrònic, simplement per informar-vos, o si voleu col·laborar com a voluntaris i teniu coses perquè les posem en el nostre museu històric dels jardins i jardiners. En el moment d'entregar aquesta butlleta i abans d'anar-vos, podreu recollir un petit espígol, simbòlic espígol d'aquesta Mercè Rodoreda, cedida per aquest test per la jardineria Bordes, membre del grup de jardins i jardiners. I sense més, passo a presentar-vos, pels que no ho coneixeu, el doctor Salvador Giner, que va néixer a Catalunya fa uns quants anys, es va doctorar en Sociologia a Chicago, es va llicenciar en Dret a la Universitat d'Alemanya. El seu currículum és molt gran, però l'escurçaré, si m'ho permet. Aleshores, va estar impartint Sociologia i estudiant en el Departament de les Universitats de Cambridge, Reading, Lancaster i West London. I es va incorporar a la Universitat de Barcelona, on ostenta la càtedra de Sociologia des del 1989. Va ser fundador de la Federació Espanyola de Sociologia, director de l'Instituto de Estudios Sociales Avanzados, del CSIC, i múltiples actuacions europees internacionals. Important saber també que ha sigut redactor i assessor de la Gran Enciclopèdia Catalana i d'altres moltes publicacions nacionals i internacionals. És important saber que la Generalitat de Catalunya li va donar ja en el 95 la Creu de Sant Jordi i, a més, el van atorgar el Premi Nacional de Sociologia i Ciències Polítiques. Però per nosaltres és el nostre president, que ha estat 8 anys de mandat. Amb ell, en un període molt dur, diguéssim, de canvis polítics, socials i econòmics a Catalunya. Però per nosaltres, que fa 2 anys i mig que treballem i que l'haurem tingut de president i podem engegar aquest projecte, que és el nostre web, aquest web espai, sota el seu mandat, amb ell i en el senyor Santiago Muixac, que ha sigut l'artífex de la plana web, li donem les gràcies. I ja sense més, doncs el deixo que ens dirigeixi la paraula. Molt bé, bona tarda. Bona tarda a tothom. Benvinguts a l'Acadèmia de les Ciències i les Humanitats del nostre país, l'Institut d'Estudis Catalans. És un gran plaer tenir-vos aquí, segur que el coneixeu, que és l'Institut. Només voldria dir-vos que com a acadèmia, que té el savi, aplega els savis del país o de la ciència i de les humanitats, es caracteritza, té més de 100 anys, aquesta Acadèmia Nacional, per tenir un nombre important de societats filials. 28, exactament, i com 10.000 socis aproximadament a tot el país, a tots els països de llengua i cultura catalana.
El senyor Josep Vives presideix una de les nostres filials, d'aquestes 28, una de les més actives i més importants, l'ICEA, l'Institut Català d'Estudis Agraris, que ha tingut entre els seus membres un president de l'Institut, molts membres importants i gent molt activa. Aquest institut, com sabeu, fomenta el coneixement, la ciència, l'agricultura, en tots els seus nivells. El més important per nosaltres no és la política agrària, sinó fomentar el coneixement científic, perquè la política agrària la fan els nostres governs, el que fan naturalment és l'agrària i la cura de la natura. Nosaltres tenim l'obligació de la vigilància constant i de les recomanacions i de l'anàlisi demogràfic, biològic i sobretot a la fauna i l'agricultura del país, i informar constantment com una acadèmia responsable de del que creiem convenient i que s'ha de fer per continuar prosperant com a nació i tenint cura de la nostra natura per fer-la sostenible per sempre més. L'ICEA està aprenent dintre l'ICEA aquesta iniciativa tan important com és la presentació d'un espai web, Jardins i Jardiners, Art, Ciència i Ofici als Països Catalans. Resulta que la vinculació de l'Institut a la jardineria ha estat, a més de la seva vinculació a l'agricultura, ha estat considerable. I tenim aquí mateix els jardins Mercè Rodoreda, que els veureu, que estan fets amb totes les plantes que surten a tota l'obra de la gran escriptora catalana, la fundació de la qual és aquí, tots els drets literaris i tots els drets de l'herència de la Mercè Rodoreda són a l'Institut d'Estudis Catalans, per la qual nosaltres estem infinitament agraïts, i a la Fundació Mercè Rodoreda, que és pertany a l'Institut. I vam tenir la idea meravellosa, em sembla a mi, es pot dir, de fer aquell jardí, que és un dels jardins penjants, a part del de Babilònia, l'altre jardí penjant. Després n'hi ha un a la Generalitat de Catalunya, el d'Estarongers, que tenim aquesta mania els catalans de posar jardins, ara me n'adono, a certa alçada, no? Però aquest aquí és meravellós, són totes les plantes que surten a tota l'obra de la Mercè Rodoreda, i està molt... Penso que esteu contents, que el cuidem molt, eh? Està perfecte, penseu que és un lloc difícil de regar, però hem procurat també que la pluja ajudi molt i que sigui el més ecològic possible. Dit això, em plau moltíssim en acollir-vos i a la Sala Prat de la Riba, aquesta sala d'honor on esteu, d'aquest meravellós edifici barroc de finals del segle XVII, i amb aquest pati extraordinari que tenim, que sembla que hagin pensat en l'ecologia, perquè a les tardes cau sempre el sol d'aquella banda i és molt bonic. A qualsevol hora del dia té una llum i un equilibri meravellós. I res més que dir-vos això, felicitar-vos per l'espai web, que sentirem diverses activitats durant 2 hores, sentirem moltes intervencions de gent molt capacitada, certament jo no ho soc, i els escoltarem amb delit. Amb això em plau donar la paraula, et sembla, pots dir alguns sí. mots, no? El senyor president de l'Institut Català d'Estudis Agraris, de su filial de l'Institut d'Estudis Catalans. Endavant. Sí, Joaquim. En Josep Maria Vives, sí. De Quadres, és enginyer agrònom per la Universitat de Madrid i per l'Escola Tècnica Agrícola de l'Escola Superior d'Agricultura de Barcelona. Va treballar al Servei d'Inspecció Fitopatològica del Ministeri d'Agricultura i va ser el responsable durant molts anys de l'àrea de sanitat vegetal de Catalunya, implantant tot el modernisme que té aquesta àrea avui en dia, fins als dies d'avui, que encara treballa també amb aquesta afició que té. Ha participat en numeroses jornades i cursets relacionades amb la sanitat vegetal i de que és actualment president de l'Institut Català d'Estudis Agraris i de l'Associació d'Amics dels Jardins. En quant a la capacitat que té el senyor Vives de treball, ja no cal dir-ne, perquè realment va ser el meu antecessor en aquest món, diguéssim, del paisatgisme i la jardineria, i ell, tot el que sigui, diguéssim, agricultura, jardins i boscos, està sempre posat al dia. I realment en tenim un excel·lent president.
Per tant, doncs jo li passo la paraula perquè ens expliqui què pensa ell del que anem a fer avui. Gràcies, Joaquim. Bona tarda a tothom. Jo, en primer lloc, vull agrair a l'il·lustríssim Salvador Giné, president de l'IEC, que ens hagi honrat en presidir aquest acte, que és realment important. Li vull agrair també tot el suport, ja s'ha dit, però és així, que ha donat el Servei d'Informàtica de l'IEC, que el Santi Muixac, que ha tingut molta paciència per anar fent el que volíem i com ho volíem i tot això. I sobretot li vull agrair la tasca, ell acaba el seu mandat, la tasca que ha fet, ja s'ha dit, aquí a l'Institut d'Estudis Catalans, que realment hi ha hagut una activitat frenètica. Avui mateix deia que té 3 o 4 actes. Penseu que aquí hi ha 5 sales, com aquesta, i que és molt difícil un dia entre setmana trobar sala perquè estan totes plenes. Es fan jornades, presentacions de llibres, certàmens poètics... 30 publicacions... 30 revistes. Bueno, hi ha 30 revistes que patrocina l'Institut, una web també que es pot consultar, en el qual aquestes conferències magistrals queden perfectament recollides, vull dir que és, i que tot això s'hagi fet, com s'ha dit també, en un moment de crisi, sense aturar ni un moment l'activitat, pues, és el seu mèrit. Pues que moltes gràcies per tot això. Llavors, encara que sigui un momentet, explicar el que és la ICEA. La hi va haver l'any 76, que hi va haver el de la cultura catalana, el Congrés de Cultura Catalana, que va ser molt important, i l'àrea d'agricultura va ser molt reeixida, perquè hi van haver molts debats, i llavors la gent que hi va participar va dir, home, és llàstima que s'ha acabat el Congrés, que no s'acabi això. I llavors es va crear l'Associació Catalana d'Estudis Agraris, i això era l'any 79 que es va fundar, i el 83 ja ens van acollir aquí a l'Institut, amb la qual cosa doncs, ens va permetre ja tenir tot el recolzament i tot això, i ha servit molt per potenciar-ho. A dintre, l'Institució Catalana d'Estudis Agraris, hi ha seccions, i una d'elles és la de Jardineria i Paisatgisme, que li va donar molt impuls en Josep Montaner, no sé què és mort, que ell va fer moltes coses, va fer un estudi de l'oferta de planta ornamental a Catalunya i va iniciar una cosa molt interessant, que són les monografies de jardineria i paisatgisme, ja s'han fet 26 edicions i encara pues, ho pensem continuar. Al front d'aquesta secció està el Joaquim Camps, que realment s'ho ha agafat amb un impuls fantàstic, i tant per organitzar aquest acte com per tirar endavant la secció, i té molts plans, no solament això no acaba aquí, també ara farem una jornada a l'octubre de com afecta la crisi al sector de la planta ornamental, i volem fer també nous cursets i de més. Vull dir que ha sigut una mica l'ànima d'aquest acte i de la secció aquesta. A dintre d'aquesta secció vam tenir la sort de contactar amb tot un grup de persones que són les que han impulsat la web aquesta de la Generalitat del Paisatgisme. És un grup multidisciplinar, hi ha arquitectes, hi ha biòlegs, hi ha paisatgistes, historiadors, i que és un grup de gent que té diverses virtuts. Primer, que cadascú amb el seu camp són persones que coneixen perfectament de què parlen i de més. Després també una cosa que els de la generació nostra ja no tenim gaire per la mà, que és el tema de la informàtica. Tots saben pim-pam enviar-se coses, contestar-se, enviar una foto, refer-la i tal i qual. Bueno, tot això ja serien garanties d'èxit d'aquesta web. El que passa és que a més aquestes persones són unes apassionades pel tema. Jo he viscut quan troben una nova cita de... Per exemple, ahir va arribar un mail de quan va venir l'Albert Einstein a Barcelona, l'any 23, de totes les floristeries que havien donat rams a la senyora Einstein per fer-li... Vull dir que coses d'aquestes, detalls de jardins desapareguts, grans sagues de jardiners, aquí tenim els Bordes, el Trofeu... Deixa'm dir una interrupció cordial. A l'Institut hi ha 3 cartes del Einstein. A Madrid n'hi ha una. Vam fer una exposició a Madrid i m'ha demanat, tenís algo d'Einstein? Bueno, els hi vaig enviar 3, ho han quedat fumuts, perquè a tot Espanya n'hi havia una, aquí en tenim 3. D'agraïment, perquè va fer la visita aquí, va fer una conferència explicant les seves teories sobre la matemàtica de l'univers.
Bueno, pues, no, pues dit això, només que jo crec que aquesta web té, que està començant, té molt per vindre, perquè hi ha tot aquest equip humà darrere i tota la gent que estan aquí, que molts d'ells tenen molts coneixements històrics de la jardineria de Catalunya, que puguin fer les seves aportacions d'articles de revistes, de sagues d'aquestes, dels Dot, els Bordes, Camprovís, el Trofeus, el Mirambell, tots els han sigut creadors dels jardins de Catalunya. I bé, pues que això anirà endavant. I després també, aprofitant que aquí tots els que estem, pues ens agrada el tema de la jardineria, les plantes i això, que a veure si a través d'aquesta web o com sigui, aconseguim ajuntar esforços per anar tirant endavant, que quan fem els amics del jardí, sortides, conferències, però hi ha els amics del botànic, els amics dels cactus, els amics de les orquídies, que és tot un món que el del jardí botànic que podem fer coses semblants i que interessa molt que ho coneguem. Bueno, jo com lo important d'avui és la presentació, desitjar la bona tarda a tothom i comencem ja la sessió. Gràcies. La Maria Mercè Comte, aquesta jove llicenciada en Belles Arts per la Universitat de Barcelona, és especialista i ha fet un màster en temps i llocs en escultura contemporània del Departament d'Escultura de la Universitat de Barcelona, és diplomada en paisatges turístics, és divulgadora i promotora del roserisme, membre dels Amics de Roses de Sant Feliu, dels Amics del Parc de Sant Jordi de Terrassa, etc, etc. En tan poc temps ha fet una gran feina d'investigador, de tal manera que té un projecte del Jardí de la Masia Freixa de Terrassa, que és del noucentisme, que tirarà endavant com a jardí històric gràcies a la seva esforç i a la seva constància. Bueno, què és a dir la Maria Mercè Comte, que és una jove que ens empeny, d'aquelles que deia el president, que saben fer anar la informàtica, i que és una persona que ens omple de propostes tots els dissabtes i diumenges per anar a veure jardins i per fer coses, entre ella i alguns altres més del grup. Bé, doncs ara ella serà la que anirà editant la web i tinc el gust de presentar a la persona que ens dirà com és la web, la Montserrat Rivero, la Montse Rivero, és llicenciada, dic Montse Rivero perquè ja m'he equivocat, és Montse, la llicenciada en Prehistòria i Història Antiga per la Universitat de Barcelona i tècnica especialista en jardineria per l'Escola Rubió i Tudurí. La seva carrera professional està lligada a la divulgació dels parcs i jardins com a patrimoni històric i cultural. És professora de la història dels jardins de l'Escola de Jardineria entre el 1990 i el 2000 i també del centre de formació des de la seva creació fins a l'actualitat, ja sabeu que això és un centre de l'Ajuntament de Barcelona, de l'Institut de Parcs i Jardins de Barcelona, del Centre Gestor de Montjuïc, cap del Programa de Gestió Integral del Litoral de Barcelona, coordinadora del Pla Estratègic del Verd de l'Ajuntament de Barcelona, ha publicat en moltes revistes, jo era anunciant d'una revista que ella publicava, que es deia Barcelona Verda, molt maca, que realment era molt pràctica, i autora de molts articles i llibres, entre ells doncs, un que es diu Barcelona 1700, que si us el llegiu, us sorprendeu de veure el que sabien fer els barcelonins en els seus jardins en aquell moment. Bé, Montse, quan vulguis. Bona tarda a tothom, gràcies Joaquim. Gràcies a tots vostès per venir, per estar aquí acompanyant-nos en aquesta primera tarda de presentació del projecte Jardins i Jardiners, Art, Ciència i Ofici als Països Catalans. Aquí... Sí, podem baixar una mica la llum. Avui és un gran dia per nosaltres, no cal que els digui que estem molt contents, jo particularment estic molt contenta i emocionada i em sembla que els meus companys també ho estan.
El grup Jardins i Jardiners, Art, Ciència i Ofici és un grup que va néixer una tarda de setembre del 2010 a les estances del Palau del Laberint d'Horta, del Palau del Marquès d'Alfarràs, i jo penso que això ja va ser premonitori de que aquest projecte que tiràvem endavant seria exitós, almenys fins ara. En aquell dia, un grup de persones professionals del sector del verd, o com a mínim amants de la jardineria i de la història, doncs ens vam reunir i vam decidir tirar endavant un projecte que avui presentem la seva base, perquè és un projecte de col·laboració i és un projecte que pensem que hem d'elaborar entre tots. Perquè, de fet, nosaltres el que considerem és que recuperar allò que s'ha oblidat o aquells jardins que estan a punt de perdre's és la millor manera de reivindicar una professió i unes obres d'art que, de vegades, per la discreció de les persones que les han fet o de vegades perquè estan molt properes encara a la nostra memòria, doncs no els hi donem el valor que realment tenen. No? Per tant, vam considerar que era interessant fer una plataforma en la que es pogués compartir aquest coneixement i, sobretot, se'n pogués construir de nou. I això és el que és aquesta pàgina, aquest espai web que es diu Jardins i Jardiners, Art, Ciència i Ofici als Països Catalans, i que té dues parts. Aquí a la franja de dalt tenim tots el que són els conceptes més generals i ja començo saltant-me la primera part i me'n vaig directament a qui som. I me'n vaig a qui som perquè jo avui parlo en nom d'un grup molt important de persones i no voldria deixar-me ningú, per tant... anirem repassant cada una de les persones que formen part d'aquest grup, d'aquest nucli impulsor que en diem. Són Lluís Abad, Xavier Argimon, Joan Bordes, Montserrat Borràs, Pere Cabot, Joaquim Camps, Jordi Cartanyà, Maria Mercè Comte, Xavier Fàbregas, Carme Ferrer, Maria Alba Franci, Teresa Garzaran, Carme Hilària, Carme La Cambra, Fàtima López, Margarita Parés, jo mateixa, Margarita Urbano i Josep Maria Vives de Quadres. Aquestes són les principals persones que ens reunim una vegada al mes normalment, però també hi ha moltes altres persones que ens donen suport i que estan acompanyant-nos en aquesta aventura que avui comencem. I ara sí, anem a veure la presentació d'aquesta pàgina i com està estructurada. Com deia, a la part superior tenim els conceptes més generals, la presentació amb els objectius que tenim, què fem. Tenim un apartat d'agenda, de novetats, un glossari, uns apartats de beques i també un altre apartat de qui, com es pot col·laborar, i després a tot el menú de l'esquerra el que tenim són els elements que formen part del nostre estudi. És a dir, després d'uns patrocinadors tenim les agrupacions de tot el fons documental amb diferents conceptes que són els que anirem omplint. Entraré després a explicar-ho. Quins són els nostres objectius? Els objectius que tenim són diferents. El primer de tots és cercar, organitzar, preservar i compartir, però també posar a disposició del públic en general tota la informació que hi hagi de jardins, jardiners, professions, flors, plantes, al voltant, per tant, de tot aquest concepte en els Països Catalans. També, com a objectiu, tenim vetllar per la preservació del patrimoni jardiner i també crear opinió pública sobre la seva importància i la seva preservació. Dins dels nostres objectius hi ha també impulsar les sinergies entre la comunitat científica i el sector de la jardineria i l'horticultura ornamental i també divulgar i promoure la jardineria i l'horticultura ornamental en els Països Catalans a base d'exposicions, conferències, cartes, etc. Què fem? De què estem parlant? Estem parlant de recollir tota aquella informació que tingui a veure amb l'ofici de la jardineria i l'horticultura ornamental, amb el disseny, amb la construcció de jardins, tot allò que tingui a veure amb els jardins privats i públics, existents ara o desapareguts, tot allò que tingui a veure amb l'arqueologia de jardins, amb els vestigis dels jardins, també amb aspectes de la història de la jardineria i de l'horticultura ornamental, les obtencions de plantes, perquè en el nostre país s'han obtingut bastantes plantes per persones que han treballat aquí. També informació sobre les escoles de jardineria i els centres de formació, les associacions, els gremis, professionals, entitats, empreses
dels Països Catalans, els centres de recerca, tots aquells esdeveniments, fires, congressos, conferències, visites que s'han fet, obres, publicacions escrites sobre jardineria, paisatgisme, plantes ornamentals i també la societat catalana i la jardineria, com la societat ha anat utilitzant els nostres jardins i com els jardins, més enllà del seu valor artístic, també tenien usos de tipus social, terapèutics, etc. Es tracta d'un projecte, per tant, que pretén abastar totes les èpoques, però que ens centrem bàsicament del 1980 en enrere, perquè considerem que del 1980 cap a ara ja hi ha molta informació escrita i sobretot el que ens interessa és recuperar allò que o s'ha perdut o que està latent en algun lloc. I també l'àmbit geogràfic és clarament els Països Catalans, no només Catalunya, sinó també el País Valencià i Mallorca. Quan parlem de recuperar, de què estem parlant? Estem parlant de publicacions existents, d'articles en revistes especialitzades, de textos, d'arxius, estem parlant de fonts secundàries, com per exemple textos de recerca o articles, també de referències literàries, pictòriques, cinematogràfiques, de plànols, de gravats, de fotografies i també, i molt important, de testimonis orals, perquè hi ha moltíssimes persones que tenen un coneixement importantíssim de la jardineria i que no l'han escrit mai i per tant són persones que ens poden ajudar moltíssim. A veure. Aquí som, ja l'hem explicat. Seguim mirant la part més superior, on hi ha la informació més general, i tenim una agenda en la que posem tots els esdeveniments que tenen a veure amb la jardineria. Evidentment, avui posem que hi ha la presentació d'aquesta pàgina web, però després tenim també el Jardí Mercè Rodoreda, que ens parlava abans Salvador Giné. També tenim un simposi que hi ha sobre sensibilització ambiental, una ruta de jardins i de cases modernistes, és la ruta Raspall a Cardedeu, l'any André Lenotre, que és aquest any que se celebra a França, o tenim també el curs L'Espíritu del Jardín, algunes mirades teòriques o pràctiques, que és un curs que es farà el mes de juliol i que m'han demanat que expliqui aquí, que el farem i que fora hi ha informació per qui vulgui apuntar-se o per qui vulgui conèixer-lo. També tenim a la part de novetats, ara en aquests moments no tenim res posat, llevat de que fem aquest dia, un glossari que també anirem omplint a mesura que anem aconseguint definicions, unes beques que esperem algun dia poder donar quan aconseguim una mica de recursos econòmics, beques perquè les persones que estiguin interessades puguin fer recerca sobre els jardins i la seva història i puguin, per tant, treballar i abocar el seu treball en aquesta pàgina web, en aquest espai, i finalment com pots col·laborar, que ho explicaré al final de tot. A la banda esquerra, tenim el que és el cost de la nostra feina. Tenim organitzat tots aquests elements que estàvem parlant a partir de les persones i les nissagues, els jardins, els espais, les entitats que han format part que han format part o que han treballat a favor de la jardineria, plantes, esdeveniments que han tingut lloc al voltant de la jardineria, de l'horticultura ornamental, les manifestacions artístiques, tant les escultures, arquitectura que trobem dins dels jardins, tant els jardins dins de les altres manifestacions artístiques, les publicacions, les tècniques de jardineria que s'han creat i ideat aquí als Països Catalans o bé que en algun cas s'han adaptat aquí i després uns altres apartats que després explicaré. Farem un petitíssim tastet de cada una d'aquestes parts i a més dir-los que aquesta és una informació que pensem anar omplint amb la seva col·laboració. Per tant, nosaltres aquí hem començat a fer, hem obert el camí, però esperem que altres persones ens segueixin. Comentar-los que la persona d'aquesta fotografia és Miquel Aldrofeu. Miquel Aldrofeu, que va néixer al tombant del segle XIX-XX, que va morir l'any 48, si no recordo malament. Miquel Aldrofeu era ja la quarta nissaga de jardiners que hi havia ell. I era una persona, com poden veure, estupenda. Aquí tenim, hem posat un exemple de lo que són les nissagues, és a dir, com la jardineria en aquest país tradicionalment s'ha anat treballant molt a nivell familiar, no? I aquí tenim una aproximació primera, un petit arbre genealògic de la família Aldrofeu i una explicació d'aquesta nissaga. L'altre exemple que hem triat és la d'Artur Rigol. Agraeixo aquí la presència de la família Rigol que han vingut aquí,
i aquesta fotografia que ens han cedit i que ens ha permet recuperar una miqueta més la figura d'Artur Rigol, que va ser jardiner, director de jardins, i que va morir l'any 34 atropellat per una ambulància. Cada una d'aquestes persones, cada una d'aquestes figures que han treballat per la jardineria, per l'horticultura a Catalunya, els hi posem una fitxa en la que pues, posem l'edat de naixement, una mica la seva formació acadèmica, el desenvolupament de la seva vida professional, les aportacions que han fet, si pertanyia o no a institucions, les obres escrites, els seus projectes i tota la documentació que hi ha al darrere. En un futur podrem linkar i quan bueno, doncs clicarem aquí on diu Jardins de la Biblioteca Pública i anirem a parar a la informació que tinguem d'aquests jardins, però encara no podem fer-ho. La segona part són els jardins. Els jardins, que és una de les peces importants, aquí també hem posat un parell de mostres. D'una banda, un parc, el parc de Can Soleil i de l'Arnús, que es troba a Badalona. Avui és un parc públic, però durant molt temps va començar sent una finca privada i després va passar a ser una... I després, a meitat del segle XIX, la família Arnús, Abrís Arnús, va comprar la finca i la va convertir en una finca de recreo. Cada una d'aquestes fitxes porta la seva localització, la data de creació, la data de desaparició, si desapareix o no, qui és l'autor, quin estil té, quina superfície té, quin és el propietari, si el règim és obert o no és obert i el contacte que s'ha de fer per poder accedir a veure aquest jardí. I després hi ha una explicació històrica, els antecedents i les etapes, etc. Tenim jardins importants com aquest, tenim altres jardins que a vegades són només una petita fitxa, com per exemple aquest jardí del sanatori de Puigdolena on Màrius Torres va estar ingressat. I llavors el jardí avui està totalment desaparegut, tal i com era en aquests moments, encara que la finca encara existeix. Els següents apartats són les entitats. La tradició jardinera aquí a Catalunya ha estat molt àmplia i han hagut escoles de jardineria i han hagut moltes entitats que han treballat a favor del reconeixement de la jardineria, però també hi ha moltes empreses. Per exemple, les empreses les incloem totes si fa més de 50 anys que estiguin creades a partir del 2012 en enrere. Totes aquelles empreses, per tant, i totes aquelles institucions que han treballat a favor de la jardineria i ens ha semblat que l'exemple més entranyable probablement era Amics dels Jardins de Catalunya, que és una institució que va néixer l'any 48 i que encara és viva i que també tenim representants aquí d'aquesta institució i que Josep Maria Vives és també el seu president. Aquí, a banda de saber a on s'ubica, doncs posem quin és l'any de la seva creació, l'any de la desaparició, si va desaparèixer, quin és el govern, en aquest cas tenim la Junta Directiva Primera, la que la va fundar, Lluís Pons, Pilar Mata de Basso, el marquès d'Alfarràs, Noel Clarassó, Jordi Josep Rovira, Maria Lluïsa de Garriga i altres persones que eren vocals com Delmiro de Caral, Valentina Renard, Álvaro d'Esponellà, Josep Maria Junyent, Enric Gomis, Catalina Martorell i Rosalia Rivière, noms coneguts de la societat catalana, de la societat barcelonina, que demostren l'interès que tenien els jardins en aquell moment i crec que encara ara tenen en el nostre país. Després, a l'apartat plantes, hi recollim informació especialment d'aquestes plantes que poden haver estat obtingudes aquí. Tenim, per exemple, la família Dot, que va fer multitud de flors, de roses, va crear moltes roses, va obtenir moltes de molt curioses, i altres plantes, com per exemple aquesta que es diu Stifnolobium japonicum Dot. Xavier Gimón m'ha demanat que ho comuniqui a l'audiència, que és la sòfora japònica doteana, però que ha canviat de nom i que, per tant, ara es diu Stifnolobium, costa una mica. Aquí expliquem doncs tota la història d'aquesta planta que va ser obtinguda per Simó Dot. D'acord. També en aquesta part d'art, en l'apartat de plantes, entrem catàlegs. Per exemple, els catàlegs de plantes cultivades a l'hivernacle
o l'ombra clar part de la Ciutadella, és un catàleg de l'any 66, recollia tota la informació que hi havia en aquests espais, en aquests dos elements de patrimoni del Parc de la Ciutadella, i també, per exemple, el catàleg d'Artur Rigol. Tota aquesta informació anirà sortint aquí endreçada amb el màxim d'informació possible, però el fet que en tinguem poca no vol dir que no ho pengem, penjarem la que tindrem i a mesura que se'n vagi recollint més coneixement, doncs ho anirem incorporant. El jardí de les manifestacions artístiques. Aquest és un dels apartats, a mi és el que segurament el que més m'agrada perquè és el que recull més anècdotes, no? Aquí tenim tant el que són elements d'arquitectura o d'escultura, és a dir, obres d'art que estan dins dels jardins, com deia abans, les manifestacions artístiques d'autors catalans o fetes a Catalunya que contenen jardins. I tenim doncs coses tan interessants com aquesta mateixa, les grutes del Parc Samà, que és una obra de Josep Fonseré, el mateix autor del Parc de la Ciutadella. El Parc Samà va ser un parc que va construir Josep Fonseré Mestres per encàrrec del marquès de Marianao el 1881, que està ubicat a Montbrió del Camp, i aquí doncs tenim la informació sobre aquestes grutes. Tenim altres coses molt interessants, per exemple, aquesta. A veure si ho sabré fer-ho bé, això. M'han donat instruccions a com ho havia de fer ràpid, però no sé si me'n sortiré. Ah, sí. Com aquesta, per exemple, cançons. Perdó. Bueno, doncs, a més de cançons, també recollim altres elements, com per exemple, una anècdota també molt interessant, un tema de cinema.
The Lovely és una pel·lícula moderna, és una pel·lícula de l'any 2004 que explica la vida de Cole Porter, i en aquesta pel·lícula es relata una història que és certa, que és que Cole Porter, que era enamorat de les roses, va demanar a Pere Dot que li fes una rosa per dedicar-la a la seva dona morta ja, Linda Porter, i llavors Pere Dot va crear aquesta rosa que es deia Linda Porter. El que no sabia segurament el senyor Porter és que aquesta rosa no la va crear expressament per aquest moment, sinó que ja l'havia creada abans i fins i tot l'havia dedicada al seu amic jardiner Miquel Aldrofeu. O sigui que se la va vendre dues vegades, la rosa. Bé, però també tenim altres temes molt interessants. El senyor Gent ens parlava de Mercè Rodoreda, doncs evidentment Mercè Rodoreda té una novel·la que es diu Jardí a vora el mar i que també recollim aquí perquè parla dels jardins. És un jardiner que en primera persona explica la vida de les persones que estiuegen en un lloc de la costa. Recollim tota la numismàtica, recollim ceràmica, tota la presència dels jardins o d'aquells esdeveniments que trobem en les arts, no? I en aquest cas és un revers i un anvers de la moneda que commemora els 10 anys de la Festa de l'Arbre, que és una festa que va tenir lloc ja el 1908, eren els 10 anys. Per tant, aquí la idea és recollir una miqueta totes aquelles peces que tenen a veure amb els jardins i els jardiners. Poemes també, com aquesta poesia de Joan Teixidor, que es diu Jardins de Sant Gervasi i que està aquí detallada, o també pintura, com per exemple aquesta pintura de l'Eliseu Maifrent, La Malva Rosa, o un plafó de ceràmica que s'anomena La Xocolatada, que està al Museu de Ceràmica, que és està datada aproximadament amb el 1710 i que recull un jardí de recreo, que es deien en aquell moment. És una festa, una xocolatada, que es fa amb un jardí terraplanat dels que hi havia a Barcelona d'aquella època, terraplanat com aquest també de Mercè Rodoreda d'avui. I després, doncs, un altre aspecte també molt bonic és, per exemple, aquests vitralls de les dames dels gronxadors, les dames del cigne o del llac, o les dames de les tulipes que estan que originalment estaven a la Torre d'Estiueig de Baris López a Cerdanyola del Vallès. Per tant, en aquest apartat és l'aparició del jardí en totes les manifestacions artístiques que coneixem. M'he saltat els esdeveniments abans. Els esdeveniments és recull congressos, simpòsiums, recull totes aquelles ocasions, visites d'il·lustres, tot el que és interessant de trobar i que sobretot ens descriu coses inèdites o noves, no? Per exemple, aquí tenim una columna vegetal floral que recullen els diaris de l'època de la visita que va fer Isabel II a Barcelona el 1860, i la ciutat li va regalar aquesta columna vegetal i floral. I en aquesta columna, doncs, parla que estava formada per molts tipus de fruites, de llavors com ara avellanes, com olives, ametlles, herbes madures i verdes, nous, carbasses, panotxes de blat de moro, i que els escuts estaven fets amb flors i també fulles de taronger, etc. Aquesta és, per exemple, una de les informacions que tenim recollides aquí. L'altra, per exemple, també ho ha explicat el senyor Gené, la visita d'Albert Einstein a Barcelona, i aquestes factures, per exemple, d'Ignacio Gamnillas, una empresa que encara avui en dia està activa i que explica els centres de flors que van fer i regalar per la senyora Einstein en aquesta visita que van fer ara fa 90 anys. Les publicacions, hi ha força informació aquí també. A les publicacions volem recollir tot el que són publicacions escrites, monografies, articles, fullets. Per exemple, tenim aquí, com no podia ser d'altra manera, doncs el llibre del Prior del 1617, que tot i ser un llibre d'agricultura, parla també d'aspectes d'horticultura ornamental, o també el primer llibre escrit en català sobre jardineria, aquest sí, Le jardiner hortolà i florista, que probablement era un monjo que se n'encarregava de cuidar l'hort dels caputxins del desert de Sarrià. O també no em puc estar d'ensenyar el patró dels jardiners, Sant Fiacre,
que celebra el seu sant el dia 30 d'agost. Les tècniques de jardineria és l'últim d'aquests grans apartats i en aquí recollim des d'aquelles tècniques que poden ser introduïdes o fetes aquí directament, tècniques de, jo què sé, de multiplicació, etc., com també l'adaptació d'altres elements. No? En aquest cas parlem de la introducció de la piotxa que va tenir lloc en el 1859, que va ser recollida per una publicació, i la piotxa, que és una eina d'origen francès que va ser utilitzada per primera vegada a la Granja Experimental de Barcelona com a substituta de la fanga, i aquí tenim una imatge i també l'explicació de per què es va utilitzar aquesta eina i sobretot les avantatges que té respecte a altres. I finalment tenim en aquesta banda de dos elements més. Un és la història dels jardins, la història dels jardins, no tant amb la idea de fer una d'explicar aquí els diferents estils que s'han donat al llarg de les civilitzacions a Catalunya, perquè ja hi ha moltíssima informació, sinó simplement de crear un context, de donar bibliografia per a totes aquelles persones que vulguin conèixer quins diferents estils s'han fet a Catalunya de jardins, i també per poder situar, contextualitzar els, per exemple, la seva investigació. I en aquest cas hem posat com a exemple el Jardí Romà. La part final d'aquesta pàgina web, d'aquesta banda, està en els projectes que tenim previstos. Projectes duts a terme, projectes en curs i projectes en previsió, projectes futurs. De moment només tenim projectes duts a terme i són bàsicament les sortides i visites que hem fet amb el grup de jardins i jardiners, els diferents llocs amb aquesta agenda tan plena que ens fa la Maria Mercè. Doncs hem anat a visitar una exposició al Museu de Tarragona sobre jardins antics que es deia Paradisos, o hem anat a padrinar la Rosa Gallar, que era aquella imatge de la rosa que teníem, que és dins d'un projecte de recuperació de les varietats de roses de la família Dot. Doncs s'oferia la possibilitat de padrinar aquestes roses i nosaltres vam pensar que era una cosa bonica de fer com a primer acte del nostre grup. O també visites a llocs molt interessants, com per exemple el terrat del casal Sant Jordi, actual Conselleria de Justícia, amb un jardí fet de Joan Mirambell, que és una meravella. I després les tertúlies. Com dèiem, els testimonis orals per nosaltres són molt importants. Hem començat a fer unes tertúlies, vam fer una tertúlia amb Joan Aldolfeu, vam anar a Irta Cabrils, vam fer un parell de xerrades amb la senyora Elisea Mirambell, que avui ens acompanya, i vam també fer una xerrada amb Manuel Ribas Piera, del qual després Marga Parés ens parlarà un momentet. I ja per acabar, com pots col·laborar, com podem col·laborar, com podem treballar tots plegats per millorar aquest fons documental. Doncs és molt fàcil, i en diverses maneres. La primera d'elles és participar activament en la creació d'aquest fons documental, omplint aquest formulari que hi ha aquí baix en el cas de que tingueu informació que considereu que pot ser d'interès, que hagueu fet una recerca de jardins, d'esdeveniments, d'entitats, etc. Ompliu aquest formulari que hi ha aquí, que hi ha tots aquests apartats, i aquest formulari ens l'envieu a aquesta adreça que diu aquí baix, jardinersicea.iec.cat, i aleshores el comitè d'experts, els experts de cada una de les temàtiques, validaran aquesta informació i la penjarem en aquest web. També, si disposeu d'un fons que no sabeu valorar-lo, que no sabeu què fer-ne, doncs ens aviseu i nosaltres vindrem i el mirarem. M'he oblidat de dir que aquest material que es pengi o que es comparteixi ha de ser un material a poder ser inèdit, perquè tot allò que ja està publicat i que hi ha grans treballs, doncs tampoc no ens interessa tant, i sobretot que estigui lliure de drets d'autor, o si més no, que tinguin el permís corresponent de les fotografies, imatges, gravats, etc. I la tercera de les col·laboracions és si voleu fer recerca sobre la temàtica del projecte, doncs contacteu amb nosaltres, que us podem orientar. I res més, només convideu-vos a l'acció, a tots plegats, que a partir d'ara aquesta és una pàgina web de tots i que per tant ens agradarà moltíssim que ens ajudeu a mantenir-la, a treballar-la i a fer-la créixer. Gràcies.
La Margarita Parés, que ara ens parlarà un moment, és biòloga, especialista en ecologia urbana i medi ambient i exerceix la seva professió a l'Ajuntament de Barcelona des del 1986 en temes de biodiversitat en el medi urbà d'indicadors de sostenibilitat. Actualment coordina el Pla de Biodiversitat. Té una guia de la natura de Barcelona que és una meravella i que ha servit per estudiar la història natural de la nostra ciutat. És la més mediàtica de les nostres integrants del grup, perquè tot sovint la veiem en temes de biodiversitat, explicant un insecte o una cosa nova, o un vertebrat o un ocell que ha vingut. Si us hi fixeu, ja ho veureu. Tens la paraula. Bona tarda, gràcies, Joaquim. Quan estàvem preparant aquest acte, ens vam adonar molt ràpidament que avui volíem fer present aquí la figura de Manuel Ribas Piera. Sabem que ell va morir el passat mes de març i ens va semblar que no podíem pas passar aquesta tarda sense parlar d'ell, sense que ens fes companyia d'alguna forma, no? Justament el mes de novembre de 2011 vam estar fent una tertúlia aquí, en aquesta casa, amb ell, i vam tenir l'ocasió d'escoltar el seu mestratge. Segons Joan Antoni Solans, Manuel Ribas fou un dels recuperadors de l'urbanisme modern a Catalunya i la seva obra fou molt extensa i reconeguda. Aquí no podríem pas resseguir-la tota, però sí que hem de dir que va ser president de la secció de Ciències i Tecnologia de l'Institut d'Estudis Catalans i que concretament en el camp del paisatgisme, que avui ens ocupa, va rebre la influència de Rubió i Tudurí i va fundar i va dirigir el programa de mestratge en arquitectura del paisatge, que és una fita molt important a casa nostra. Va projectar el Parc de Vallparadís de Terrassa i va escriure els llibres Jardins de Catalunya i també Rubió i Tudurí i el planejament territorial. Volem expressar aquí el nostre reconeixement, en agraïment i celebració de la seva personalitat entranyable, de la seva categoria humana i del seu llegat, i també del seu compromís en el camp de l'urbanisme i del paisatgisme, llegat que destaca per la seva profunditat, però que ell sabia expressar de manera senzilla, molt original i molt atraient. Ara us convidem a escoltar dues intervencions seves que corresponen a la tertúlia que hem esmentat. En la primera intervenció, Manuel Ribas va explicant una classe que va fer Rubió i Tudurí en presència seva. Ens va agradar aquest tall perquè en l'anècdota hi coincideixen els dos personatges, que per nosaltres tots dos són referents. En la segona, Ribas reflexiona sobre la complicitat entre qui projecta un jardí i qui en gaudeix. És una frase molt, molt bonica, molt interessant. Esperem que us agradin aquesta selecció de talls. Moltes gràcies. Fent tot un dibuix a la pissarra
on era un projecte fent, diguem-ne, com el guió des de la cadira, amb una freqüència que li anava passant. Bueno, el cas del guió, llavors ja entrem en el jardí pròpiament dit. I aquest jardí té com dues fites revolucionàries. Una és quan la més sonada és quan arriben els anglesos i tracten el paisatge com si fos un jardí. És a dir, que això que acabo d'explicar de Blenheim Park, però de vegades és molt més subtil. Aquest paisatgista anglès, John Capability Brown, alguna vegada plantava arbres de dos en dos, amb el qual veies de seguida i el feies pensament que allò era artificial. No pot ser que anessin nascent els arbres de dos en dos. Vull dir, dos a una determinada distància, dos al mateix instant. És a dir, com un ritme d'arbres. I això ho feia per demostrar que allà hi havia hagut la mà de l'home. Per això aquella primera definició que he dit del jardí és un engany a mitges, és una pretensió d'engany de part del jardiner i un acceptar, demanar i suplicar l'engany per part de l'usuari. La Carme Ferrer és paisatgista per la Universitat de Versalles, que és la màxima il·lusió europea. Llicenciada en Biologia per la Universitat Autònoma de Barcelona. Màster en Arquitectura del Paisatge per la Universitat Politècnica de Catalunya. Realitza estudis i projectes de parcs, jardins i d'integració paisatgista. Té la seva pròpia empresa des de l'any 1987. També realitza els projectes de paisatgisme en col·laboració amb altres equips, imparteix tallers, cursos, conferències i realitza reportatges fotogràfics sobre jardins i treballa amb la col·lecció Jardí a Casa i té numerosos llibres. L'última conferència que li vaig sentir parlava del Jardí dels Olors i encara jo sento l'aroma ara. És veritat, eh? No, a la tercera. On és? És que no el veig. Està aquí? Sí. Perquè està directe. Llavors hem de buscar altres marcadors. Va bé? Perquè quin vols? Bueno, doncs va, posa, és igual, comencem així. Ja som? Sí.
Bé, aquest era el canticel que Eduard Toldrà va dedicar a Joan Mirambell. Us faré ara una aproximació a la figura de Joan Mirambell, jardiner. No veieu? I bé, no, com heu vist, som un grup que hem començat a treballar sobre el patrimoni jardiner i els personatges que l'han elaborat durant aquests anys, i tenim poca informació. Jo la presentació que us vull fer, alhora us vull mostrar el perfil de Joan Mirambell, però alhora també vull mostrar-vos les mancances que tenim, és a dir, hem començat a cercar informació, però ni en tenim molta ni la tenim contrastada. Amb el problema, a més, doncs, de que, per exemple, Joan Mirambell aquest maig passat va fer 30 anys que va morir. Ell va néixer el 1982, per tant, hem d'anar molt enrere i hem d'anar a una època en què ha passat una guerra, ha passat... Si he girat els números, solen fer, però ja ho heu vist tots ben clar. Aquí us poso, com que encara no tenim un corpus ni una estructura prou sòlida i prou contrastada com per escriure nosaltres el que hem trobat, però fins i tot trobo més interessant posar-vos com l'han definit Joan Mirambell. No? Marià Manent el defineix com dibuixant i jardiner, Joan Mirambell arquitecte de jardins, pintor i dissenyador de jardins, jardiner Mirambell, diu Josep Pla a les tres guies, i un gran jardí, obra del famós jardiner Mirambell, arquitecto de jardines, senyor Joan Mirambell, o aquí que ens diu els que integraven la pleiade dels noucentistes i faran del jardí una de les seves arts, i a Artur Rigol i Joan Mirambell. En tenim moltes més i ara, de fet, us havia preparat el canticel, però crec que també ha anat bé fer-ho d'aquesta manera. Aquí hi ha la lletra del canticel que acabeu de sentir, i aquí un retrat de Joan Mirambell, l'any 1943. Joan Mirambell no li agradava tenir protagonisme, no va voler passar bastant desapercebut, fins i tot a Eduard Toldrà li va dir que no posés quan sortia el canticel que li havia dedicat a ell. Per sort no se li va fer cas i ho trobes a totes les obres, no? Dedicat a Joan Mirambell, i bé, de totes maneres volia posar un retrat perquè penso que quan posem una persona doncs hem de veure el seu aspecte. També agrair-li doncs a la seva filla el suport que ens ha donat i la informació que ens ha cedit. I, evidentment, la presentació també us vull explicar de Joan Mirambell, però fins un punt, perquè tampoc vull explicar doncs, ni la vida privada, sent una persona com era discreta i que volia passar per desapercebut. De totes maneres, com que ens interessa la seva obra, doncs faré les referències a la seva vida privada que ens interessen per la seva obra. Els temes que volten l'obra i la persona Joan Mirambell doncs és la pintura, la música, la literatura, l'horticultura, els amics, que van ser molts i molt coneguts, la feina, que va treballar amb arquitectes, amb escultors, pintors, i també els clients dels quals de la majoria es va fer amic. Llavors aquesta interacció en el seu treball la podem veure, per exemple, en aquest plafó que va pintar el seu mestre Francesc de Sisgalí per un jardí que va fer Joan Mirambell, el jardí de la Casa Espona a Torelló, i això són uns plafons que va pintar doncs, per aquest pavelló de jardí. Per situar-nos una miqueta doncs, a l'època quan va néixer, que evidentment per nosaltres se'ns fa una mica difícil, no? Doncs Joan Mirambell neix l'any 1892 a Barcelona, el 28 de gener, el dia de Carnaval. Ell mateix, en una entrevista, diu que per ell la vida va ser un carnaval. Bé, trobo una expressió divertida, llavors he volgut posar aquesta imatge, no?, dels putxinel·lis dels quatre gats, als quals anava ell quan era petit. I aquí doncs, també ja va ser una manera d'introduir-se en el món de l'art, perquè mentre ells, els nens, veien els putxinel·lis, a l'altre costat doncs, hi havia artistes doncs, de la talla de Casagemas o de Picasso que es miraven. No? I ell mateix explica doncs, que uns als altres es miraven amb una mirada de complicitat.
Era fill d'industrials i també descendents de capitans de la Marina Mercant. I realitza els primers estudis al Col·legi de Sant Ildefons amb Carles Riba i Josep Tàpies, que és el pare d'Antoni Tàpies. Més endavant és alumne de l'Acadèmia de Francesc de Cisgalí, on coneix i es relaciona amb els artistes del moment. Més endavant estudia direcció de jardins a l'Escola de Bells Oficis, que també dirigeix Francesc de Cisgalí. I re, una cita, no?, que Francesc de Cisgalí comparteix taller amb Manel de Montoliu i Joan Llongueres. Diu, aquí es parla de poesia i de música, a més de pintura. Aquest era una mica l'ambient, no?, que nutria els estudis, doncs, de jardineria i d'altres arts, com era considerada la jardineria en aquella època. Això es deu veure horrorós, però era una mica les assignatures que s'estudiaven a l'escola. Ho passo perquè deu fer mal d'ulls. I a continuació, doncs, aquí una llista llarga, que continua a l'altra pàgina, amb els artistes i personatges que van passar per aquesta escola d'art. El contacte amb aquestes persones doncs va forjar l'obra de Mirambell i, evidentment, també les seves relacions socials i personals. Aquí veiem el primer de la llista, Joan Mirambell, dissenyador de jardins. I el penúltim tenim a Nicolau Maria Rubió i Tudurí, també dissenyador de jardins, urbanista i escriptor. Aquí veiem a Joan Mirambell, que és el quart començant dels que estan drets, començant per l'esquerra, amb un homenatge que van fer aquí a Barcelona a Valle Inclán. I aquí el veiem en un sopar en honor del professor Francesc de Cisgalí amb els altres companys. Com a companys va tenir també a Nicolau Maria Rubió i Tudurí, amb qui van compartir diverses caceres a l'Àfrica i també anaven en aquestes caceres amb els germans Botei. Aquí els podem veure a tots quatre. Hi ha una altra fotografia molt graciosa, que quan estan a la tenda d'esbarjos veu un dels germans Botei amb unes espardenyes com de pagès. Que vaig pensar, mira, per anar a l'Àfrica, al moment d'esbarjos posaven espardenyes de pagès. I Joan Mirambell és aquesta persona. I aquí tenim en el llibre que va escriure Rubió i Tudurí, que es va publicar l'any 25, doncs la dedicatòria que li va fer el seu amic Joan Mirambell, caçador de feres, no?, del seu company Rubió. Aquí una altra petita informació, doncs, d'unes classes que va fer ja Joan Mirambell un cop acabats els estudis com a professor, i també va donar classes de dibuix a l'Escola de Mestres. En els primers temps, doncs, com que la seva formació era una formació, doncs, artística, de dibuix, abans de començar a fer jardins o mentre es decidia l'ofici que volia emprendre, va fer diverses col·laboracions de caire pictòric de diferent estil, com aquest dibuix que li va encarregar la Mancomunitat o les il·lustracions pel llibre de Josep Maria de Sagarra, El mal caçador. Aquesta època, la primera informació documentada o il·lustrada que tenim d'un jardí, doncs és aquest jardí que es va fer de la casa Guarro a Sarrià, que es va fer la casa entre l'any 21 i 23, i el jardí, en aquest cas, suposem que els va fer al mateix temps o després de la casa. També va fer els esgrafiats d'aquesta la casa Coll de Fors, construïda per Ramon Puig i Giral, que com hem vist era un arquitecte amb el qual havia estudiat a l'Escola de Bells Oficis i germà també de l'arquitecte que havia fet la Casa Guarro. Aquesta relació, jo crec que és una de les coses més importants, no?, de la seva obra i de la seva vida, aquesta interacció amb antics companys d'estudis que després són amics i que també són col·laboradors de feina. Aquí tenim un escrit de Lluís Permanyer, no?, que ens diu que va participar activament en la magna labor d'ordenació del paisatge de Montjuïc per l'Exposició Internacional del 29. I aquí uns esbossos que suposem que són d'ell perquè surten en una biografia seva. Del 26 al 29 treballa a aquests jardins a Montjuïc i tornem a tenir una cita d'Oriol Boigues que ens diu que els jardins de Montjuïc, amb motiu de l'exposició universal, dins la línia paisatgista típicament anglesa, són d'una qualitat extraordinària. Són uns jardins que han arribat a crear entre nosaltres tot un estil i tota una escola, que abraça noms, el de Rubió i Tudurí i el de Joan Mirambell. Això ens diu Oriol Boigues. Val a dir que la línia paisatgística típicament anglesa de la que parla
És la línia paisatgística típicament anglesa d'aquella època, més aviat corresponent als arts and crafts que no pas al paisatgisme d'un Repton o d'un Kent, perquè si anem a Montjuïc veiem que no es correspon. També treballa a Madrid, Andalusia i Tànger. De moment no hem trobat la informació de les feines que hagi fet a Madrid, Andalusia i Tànger, però seguirem buscant. I la seva participació en aquests jardins de Montjuïc va quedar una mica diluïda, sembla ser perquè no va voler acceptar després un estatus funcionarial, com ens diu en una biografia que amb un article que ha escrit Margarida Aritzeta. El que és evident és que Joan Mirambell va escollir doncs la professió doncs, de jardiner liberal i de tenir el seu propi estudi. Una de les primeres, bueno, ja de les no primeres, però d'aquestes obres d'aquesta època, d'abans de la guerra, una mica en la qual podríem dividir la seva obra el dia que tinguem una informació més completa, doncs seria aquest terrat de la casa de la senyora Tecla Sala, el casal Sant Jordi. Aquesta ens imaginem que és una fotografia antiga i en canvi les dues que ara us passaré doncs són les fotos recents que van fer els companys quan van anar a visitar el jardí ara fa poc. Ara, a l'època de la guerra, viu entre Barcelona i Viladrau, on hi porta la família per evidents motius doncs, de seguretat. Mentre va durar la guerra, va treballar per la recuperació del patrimoni artístic de Catalunya, doncs, d'alguna manera posant en risc la seva vida. I més tard, a Viladrau, hi realitza el projecte paisatgístic de la Font de l'Oreneta, que es va acabar l'any 34, però no es va inaugurar fins l'any 36. És en homenatge al poeta Guerau de Liost, que era el nom de ploma de Jaume Bofill i Mates, que acabava de morir. Documents curiosos, que són també els que ens interessa recollir, com aquest, no? Que és l'albarà, no? del que es va pagar per fer l'obra, i em vaig fixar 23 dies de despesa al senyor director, 276 pessetes, menys que els 24 jornals del Matxo del Carro, és a dir, que aquella època el paisatgista ja tampoc no és que cobrés gaire. Evidentment, mantenir un matxo doncs, era una feina ingent, no? Alimentar-lo, però dic, veus, no sé ara com anem, però... després de la guerra, evidentment, d'entrada no hi ha masses jardins a fer i llavors... també amb una de les versatilitats no típiques dels jardiners i dels paisatgistes, doncs posa en marxa i gestiona una explotació de floricultura especialitzada en clavells a la població de Cabrils per als germans Pepe i Paco Badia. Més endavant, aquests germans doncs, fan una urbanització, l'urbanització Montcabré, i aquí Joan Mirambell doncs, hi col·labora com a dissenyador dels jardins, no sabem si també dels espais públics, ens imaginem que sí, i l'arquitecte en aquest cas és Ramon Duran i Reinals. Unes paraules de Joan Mirambell, que ell deia sovint als seus clients, d'aquí 10 anys tindrà un jardí. Penso que és interessant perquè encara ara ens costa no, convèncer el client que el jardí triga com a mínim 10 anys a ser una realitat, no? I que els jardins express, moltes vegades com els veus el primer dia, ja no els veus més perquè més aviat van enrere. Gràcies a la col·laboració d'Alicea Mirambell també hem pogut contactar amb la senyora Anna Encesa, filla de Josep Encesa i Gobert, que va ser el promotor doncs, de tota l'urbanització de S'Agaró. I paraules d'ella, que ens hi vam reunir dissabte passat per poder també tenir informació que anés omplint no, totes les èpoques de la seva vida, doncs ens va dir que Mirambell era un romàntic i una persona molt sensible, cosa que es veu en la seva obra que ja podíem imaginar. A S'Agaró, Mirambell treballa amb diferents arquitectes, treballa per la família Encesa, treballa per Rafael Masó i també treballa per Francesc Folguera. Aquí també trobem una d'aquestes informacions sesgades, que al camí de Ronda s'atribueix al camí de Ronda, l'ajardinament del camí de Ronda, a Rafael Masó, i segons la senyora Encesa era evident que era de Mirambell, sobretot quan feia 10 anys que Rafael Masó era mort. A veure, també pot ser que Rafael de Masó fes un projecte i en el projecte deixés escrit no? algunes coses, però
no com combinar la ginesta amb la pedra, penso jo que és més aviat d'un jardiner i d'un paisatgista. De totes maneres, són aquestes informacions que hem de comprovar. Aquestes fotografies són fotografies fetes pel propi Joan Mirambell, són diapositives fetes a l'any 53 i per això veieu que arriben doncs, amb tot el caliu, no? dels anys que han passat. En canvi, aquesta imatge és d'un llibre que em va deixar la senyora Encesa, que aquí és un dels pocs llocs doncs, també que trobem, com podeu veure aquí, atribuït un jardí directament a Joan Mirambell. Aquí una altra vegada trobem arquitecte de jardins, Joan Mirambell. Aquesta és una casa feta per Rafael Masó, però evidentment suposem, com ens va dir, que aquella època allà de jardiner només treballava Joan Mirambell. Igual que l'església Verge de l'Esperança, que la senyora Encesa em va assegurar que aquests xiprers eren plantats per Joan Mirambell. Aquí els veiem quan eren plantats i els podem veure ara a la portada del llibre, un llibret que acaben de treure, com passa el temps. No? Aquest és l'escrit que us deia abans. En el projecte, Masó i jo he escrit entre corxets Mirambell, combina el gris de la pedra amb el groc de la ginesta i l'aloe, i l'he deixat tal com estava escrit, plantats a les roques i sobretot amb el verd de les avingudes de pins, eucaliptus, llorers i sobretot xiprers, que d'acord amb l'estètica de Modest Urgell i Rossinyol flanquegen les graonades per superar els desnivells i millorar la visualitat de les perspectives. Això ens queda a comprovar si és un text de Joan Mirambell o no. Jo penso que per la seva formació artística i pel seu coneixement dels vegetals es correspon més amb ell. I això, unes fotografies fetes dissabte passat a S'Agaró amb aquestes escalinates de les quals parla. O aquestes cases, els jardins originals, segurament eren treballats per Joan Mirambell. Evidentment, ara, amb els anys que han passat, han estat relativament modificats, perquè encara trobem els pins i moltes de les espècies que van ser plantades a aquella època. Pinya de Rosa és un altre jardí. Aquí, totes aquestes fotografies tornen a ser fotografies fetes per Joan Mirambell. Guiomar, per exemple, no sabem on es troba. Ens imaginem... No sé, home, molt verd, potser per Almeria, No sé. El nom és Canari, però pensem que el Guiomar deu ser el nom de la finca i que probablement és aquí a la Maresma. Però vull dir, bé, no? Ens queden aquests grans forats per omplir, que ens fa il·lusió la casa de Amado Carreras a Blanes, i aquest text que refereix, només llegiré un tros, aquest jardí, com es pot comprovar en la tricromia, és un lloc accidentat. Mirambell ha estilitzat els desnivells com la nostra estilitzar a la plana de Versalles. Ha calgut un assenyal moviment de terres, ideat aquest, s'han traçat les avingudes, els camins, el lloc del Roserà, l'elevada pèrgola, de la qual es davalla per una escala doble pendent que condueix a la plataforma dels Tarongers. Això són els textos que ens agradaria doncs, recuperar, que expliquen com treballava Mirambell. Altres jardins, aquests del senyor Riviere. O aquí un text que ens diu en la Vanguardia Permanyer, el precioso jardín que hoy culmina la Casa Cambó de la Vía Laietana 30 lo creó Mirambell en el 52. Pese a ello se sigue atribuyendo a Rubio y Tuduri, quien lo había creado en el 1921 y fue arrasado por los anarquistas durante la guerra. No es de extrañar la confusión, pues Mirambell no solo era discreto, sino que se aplicaba en pasar inadvertido, hasta el extremo de no aceptar entrevistas ni contar nada que pudiera ser publicado. Importa, pues, evocarle y sentar algunas precisiones. Una mica era... Aquí el Llorà, també per la senyora Tecla Sala, el senyor Espona a Torelló, un altre, el senyor García Nieto a Viladrau, el conde de Goldó a Puigcerdà, el senyor del Miró de Caral a Sant Bernat i els primers terrats enjardinats que es van fer a Barcelona també són obra Mirambell, com el terrat del senyor Espona. I llavors va treballar també a diversos clubs de golf, i bé, m'han enviat aquestes fotografies del Club de Golf de Sant Cugat, però la informació que ells tenen la informació de qui va dissenyar el camp de golf, és a dir, l'expert en golf, però no tenen de moment cap informació sobre el jardiner qui va treballar i el Club de Golf del Prat. I per acabar, doncs, una frase de la Margarida Aritzeta, que ens diu que quan somreia els ullets li lluïen i se li veia molt endins una satisfacció íntima, potser d'haver fet fins al darrer moment allò que havia volgut la seva vida. I amb aquesta fotografia del pavelló del camí de ronda de S'Agaró.
Jordi Cartanyà és biòleg i doctor en geografia humana, és director actualment i professor d'història de la jardineria de l'Institut Rubió i Tuduri de l'Escola de Jardineria de Barcelona i ha investigat sobre el procés d'institucionalització de l'agronomia i la constitució de les corresponents corporacions professionals en l'Espanya contemporània. Ha col·laborat en la redacció del Diccionari Biogeogràfic Espanyol de la Real Acadèmia de la Història i és membre de la Societat Catalana de la Història de la Ciència i de la Tècnica. Aquella piotxa que heu vist aquí, abans que us han ensenyat, que serveix per treballar, doncs és un invent i una troballa. Història de la Ciència i de la Tècnica, filial de l'IEC i de la Societat Espanyola d'Història de la Ciència i de la Tècnica. Jordi, quan vulguis. Bona tarda a tothom. Tot i que el títol de la meva comunicació és Història de l'Escola de Jardineria de Barcelona, en realitat l'objectiu d'aquesta petita xerrada que donaré no és tant fer una història exhaustiva de l'escola, sinó de presentar-los un documental que hem descobert. Un documental curt, de 3 minuts, però que es va emetre dins del Nodo a l'any 1973 sobre l'Escola de Barcelona. Dir pel públic més jove, els grans ja sabem que era el Nodo, pel públic més jove explicar que aquest noticiari, que era propaganda del règim franquista, era el que hi havia en aquell moment, és a dir, no hi havia res més, era de passi obligat a tots els cines comercials d'Espanya. I això va ser obligat entre l'any 1942, que comença el Nodo, fins a l'any 81, que ja amb la democràcia consolidada es deixa de publicar. La recuperació d'aquest document és només un exemple de com recuperar la història del nostre patrimoni jardiner. A l'escola no teníem cap notícia d'aquesta pel·lícula o de l'existència d'aquest documental, però va ser gràcies a un membre d'aquest grup de recerca, en Lluís Abad, que és persona molt coneguda en el món de la jardineria, que va ser antic alumne i professor de la pròpia escola, doncs que en vam saber de la seva existència i a partir d'aquí doncs vam poder fer la recerca i descobrir aquest nodo. Tot i així hem cregut que abans de passar el nodo valdria la pena fer una visió general, ràpida, intentaré, sobre què era l'Escola de Jardineria i què va representar en la seva època. Bé, farem un resum, una mica serà un resum bastant ràpid per contextualitzar l'història de l'escola, doncs en la història aquesta des de que es crea fins a l'any 73 i anar veient la importància que va arribar a tenir a nivell de tot l'estat espanyol. L'Escola de Jardineria, que inicialment rep el nom de l'Escola d'Aprenents Jardiners, és creada per en Nicolau Rubió i Tudurí, que era el director de Parcs i Jardins de Barcelona d'aquella època i la crea l'any 33. Ell ja fa anys que hi va donant voltes al voltant de la creació d'una escola. Així doncs l'any 29 publica a una revista que es diu Revista Mirador, fa una reflexió sobre el jardiner i el jardiner diu: es fa a poc, creix en el seu art com l'arbre noble, lentament i tranquil·lament. I doncs ell diu: una escola municipal d'aprenents jardiners seria factible i molt útil. Després l'experiència els faria progressar per aquest bon camí fins que arribessin a ser homes i a convertir-se en jardiners de veritat. És a dir, que ell ja és una idea que li bull al cap i quan té ocasió l'any 33 ho porta a terme. Ho porta a terme perquè a partir de l'any 29 s'acaba l'exposició universal, perdó, l'exposició internacional de l'any 29. Montjuïc està ple de jardins, s'han de cuidar, hi ha mancança de jardiners i és un moment adequat. Ell mateix fa una frase que diu: Barcelona té molts bons generals en el món de la jardineria, però doncs falten soldats. I llavors una mica per això proposa la creació d'aquesta escola. Bé, doncs en els inicis, això que dèiem dels documents, documents històrics. Aquest document manuscrit és el primer pla d'estudis, creiem que de l'any 33,
de l'escola Rubió i Tudurí. És una joia, cert que l'hem d'emmarcar i penjar-lo a algun lloc de l'escola. Sabem l'època perquè aquest pla d'estudis està publicat, es va publicar en una revista i coincideix plenament. Tot i que en Rubió i Tudurí va ser el creador intel·lectual de l'escola, ell en principi no n'era professor, no en tenim constància de que en fos professor. I llavors, qui era l'ànima de l'escola en aquella època? Estem parlant d'abans de la guerra. Era el senyor Miquel Aldrofeu, aquell personatge que hem vist que sortia, que va ser professor de l'escola i d'alguna manera era el director in pectore, i que és exactament aquest personatge, no sé si es veu la fletxa o no, era el Gentleman, és l'únic que va amb corbata, que era el cap de jardiners de l'exposició del 29 de Barcelona, el senyor Miquel Aldrofeu, personatge molt actiu i molt conegut en el món de la jardineria. Curiosament sabem que aquest jardiner el que hi ha a la línia era el professor de pràctiques, que es deia Benavarre, si arribem a saber detalls doncs interessants. Comentar, sin cas, que els estudis duraven 4 anys, no era com ara que en duren 2, és a dir que els alumnes, si estaven un bon temps, sortien realment força ben preparats, i aquesta llargària dels estudis va durar durant molts anys, no només abans de la guerra sinó després i durant molts anys. Inicialment l'escola sempre ha estat ubicada a Montjuïc, inicialment va estar ubicada en aquest passeig de les Palmeres davant del poble espanyol entre el període de l'any 45 a l'any 58. Actualment l'escola, i llavors doncs es va construir l'edifici nou actual, que la majoria de vostès sabran, l'hauran conegut. Primer és peixet, així com surt a la imatge, fins a l'any 59 a l'any 1977, que li fan una planta a sobre, i actualment encara hi som, no hi cabem, per això estem un sobre l'altre, estem esperant que doncs uns nous locals. Bueno, en tot cas tenim el carnet del senyor Bordes, jo no sabria que estaria avui aquí, però de quan el senyor Bordes era jove, va ser alumne de l'escola. Una mica per orientar, perquè tenim una imatge a vegades que a les escoles sempre hi ha moltes criatures, però avui l'escola de jardineria, bueno, era una escola una mica que no tenia un excés d'alumnes, és a dir, una escola, allò, no entrava qui volia, o en tot cas la demanda del moment era aquesta. Fixem-se que entre l'any 33 i 36, abans de la guerra, es van atendre 9 alumnes. Això podria ser raonable, començava l'escola, etc., es va estroncar per la guerra, etc. Llavors, a la represa de l'any 45, una mica per dècades, una mica es va doblant, les dècades, del 45 al 54, doncs 15 alumnes, del 55 al 64, 36, després 63, i actualment, aquest any, hi han matriculats a l'escola 285 alumnes. És a dir que, i estem tots en el mateix espai, és a dir que ho enteneu, no, això? Molt interessant, molt, molt interessant, les fotografies, que en tenim moltíssimes, dels anys 50, d'aquests alumnes, que esperem algun dia doncs, poder-los identificar, doncs, treballant i fent pràctiques, doncs, alumnes de l'escola fent pràctiques. Els estudis de l'escola, tot i que van anar variant amb el temps, inicialment els estudis eren uns estudis de tipus particular, és a dir, el que donava el títol era l'alcalde de Barcelona, és a dir, tenien molta validesa dins del sector, però no eren títols entesos com oficials, fins als anys 80 que s'implanta la formació professional, però doncs, tot i així, doncs, primer rebia un primer títol que era d'auxiliar jardiner, després amb un parell d'anys d'experiència pràctica i fent uns cursos d'aprofundament, s'acabava donant el títol de mestre jardiner, que tenia molt de prestigi en el sector, i doncs, bueno, que una mica era la majoria. També s'impartien cursos a la Universitat de Barcelona, que els impartia el doctor Caballero, que era una de la FAOLAC important, és a dir que, tot i sent una escola de formació professional, tenia un nivell científic d'un molt alt. Només donaven classes a l'escola? No, ni molt menys. Bueno, abans d'entrar a les activitats extraescolars que feien,
comentem una mica per sobre, que a part del que seria, ho dic perquè després ho veurem en el documental, a part dels ensenyaments reglats, com si diguéssim, hi havia tot una vessant que en deien l'ensenyament per aficionats, que doncs moltes senyores, dic senyores i senyors, però bàsicament eren senyores, les coses com siguin, doncs rebien classes de per aficionats de jardineria. Va durar molts anys, es va iniciar l'any 47, i bueno, actualment encara es donen, potser ara no en l'escola, però sí en el centre del laberint, que van ser transferits l'any 93. L'ànima d'aquests cursos va ser en Joan Panyella, que després ja farem un petit esment, i posteriorment el mateix Lluís Abat, que el va continuar. Bueno, l'escola participava en tot el que es feia a Catalunya i, si podia, fora de Catalunya. Llavors, és interessant destacar la participació de Parcs i Jardins també, però bàsicament hi van anar els professors de l'escola i alumnes de l'escola, van anar a la primera exposició internacional que es presentava a Espanya, a l'exterior, que era les Floràlies de París de l'any 64. Van presentar un projecte que després es va portar a terme a la plaça Cerdà de Barcelona, un projecte de vegetació mediterrània. Hi ha una anècdota que és divertit d'explicar, i és que l'exposició va ser visitada per l'ambaixador d'Espanya en aquell moment a París, que era el senyor Areilza, que després va ser ministre, i va sortir molt disgustat d'aquella exposició i va enviar una carta al govern espanyol dient que el que havien exposat doncs, l'Escola de Jardineria i Parcs i Jardins de Barcelona donava una imatge africana d'Espanya en Europa. I el senyor Riudor, que era el director de Parcs i Jardins, va estar d'un trist que no ho fessin fora, si no en tenien res, si diguéssim. És a dir, es prendria un jardí modern, un jardí mediterrani, aquesta obsessió que teníem que se'ns diferenciés d'Àfrica. Una altra activitat que es portava a terme a l'escola, per exemple, són diferents exemples, és el concurs d'amics de jardins que cada any es feia a l'escola, que en deien el premi Joaquim Renart. Joaquim Renart va ser un pintor i un dibuixant important, molt aficionat als jardins, i quan va morir, a través de l'Associació d'Amics dels Jardins, doncs durant forces anys, doncs, concretament entre l'any 61 i l'any 78, es premiava els millors alumnes amb diners, i en aquella època eren molt apreciats pel jovent, doncs, amb aquest premi Joaquim Renart. Es va participar doncs, a la primera manifestació floral de tardor. Qualsevol exposició que es feia a nivell ciutadà i participava l'escola i els seus alumnes, a totes les exposicions de roses de Sant Feliu des de l'any 60, i també citar la participació de l'escola amb el que actualment té tanta fama, que se'n diu Girona Temps de Flors, que va estar participant ininterrompudament des de l'any 70, que es va crear la primera edició, no, perdó, des de l'any 70 hi va participar a l'escola, no, em sembla que és anterior al certamen, fins a l'any 90, després ho va deixar i ara ja ho hem recuperat, però era important. Què més es feia a l'escola? Doncs a l'escola es feia el que se'n deia l'índex Seminum. L'índex Seminum, que es va iniciar l'any 48 i el va iniciar el professor Joan Panyella, es tractava de fer un intercanvi de llavors entre els principals jardins i entitats botàniques de tot el món. Calculen que l'escola tenia relacions amb unes 400 entitats botàniques de tot el món. Es recollien llavors als jardins de Barcelona, de Mallorca, de Pinya de Rosa, del Mar i Murtra, etc. S'empaquetaven, s'enviaven catàlegs, com el que hi ha aquí a la imatge, i s'enviava a totes aquestes entitats del món. Com a contrapartida, totes les entitats del món ens enviaven catàlegs a nosaltres, etc. Quan doncs, les persones enteses deien que aquesta llavor que pot ser interessant per poder-la tenir, doncs hi havia un intercanvi de llavors entre institucions que es feia de franc, i això enriquia molt les col·leccions botàniques que podien haver-hi els diferents països i les diferents ciutats. El futur d'això és que actualment a l'escola hi ha una col·lecció de llavors realment important. Per anar acabant, citar la importància que dintre de tota aquesta època de postguerra adquireix el professor Joan Panyella,
va ser alumne de l'escola abans de la guerra, el Joan Panyella, i després es queda a l'escola com a professor, i jo no l'he conegut, no he tingut aquesta sort, però pel que sembla era una persona molt estimada, molt estimada, no sé com s'ho feia, una enveja, però a part de ser molt estimada pels alumnes i els seus deixebles, doncs era un gran tècnic i un gran científic, un expert dels primers del món en cactus, i una de les activitats que va organitzar va ser un o dos congressos que es van fer a la seu de l'escola. Aquí en tenim una imatge, diu sessió de treball en l'escola de jardineria, que em sembla que un alumne explicava que també els hi van fer anar, i es va queixar al diari amb una carta al diari dient que cony ho fotien tot amb Alemanya i que no en tenia res, i són coses d'aquestes. M'ha semblat interessant posar una imatge del seu llibre que durant molts anys ha sigut llibre de capçalera de la majoria de jardiners d'aquest país, que és Les plantes de jardín cultivades en Espanya, que no cal que em faci cap més esment perquè és sumament coneguda. Va ser un personatge tan popular que inclús arribava a parlar per la ràdio, doncs donant consells sobre jardineria, va estar entrevistat al diari, i n'he recopilat aquesta imatge, els més grans sabreu, eren unes caricatures que feia el senyor de l'Arco a La Vanguardia, i en un moment determinat doncs va fer la imatge del senyor Panyella. L'escola va ser important, en aquella època era un moment, va ser molt important, doncs ho veurem, no? És a dir, la seva culminació va ser que vinguessin els senyors del Nodo a filmar-nos, no? Va ser molt important. Abans de que vingués el Nodo, doncs, molts articles van sortir a la premsa. És curiós, és del llenguatge de l'època. Llegeixo alguna cosa, des de vosaltres no ho llegiu, però, per exemple, l'escuela donde se forjan los luchadores. Vull dir, diu, jo suposo que era un moment que la Guerra Freda estava, això és dels anys 60, 50, 60, que la Guerra Freda hauria estat molt impactant, el llenguatge, perquè diu, bueno, ja que diu, la guerra de los espacios verdes tiene en Montjuïc su pentágono, i diu, el cerebro de la lucha por el espacio verde, el pentágono de nuestra jardinería, radica en Montjuïc, vull dir, és una imatge, o aquella, que això és interessant, que després ho sentirem, deia, como los claveles de la maresma, los jardineros formados en Barcelona se extienden luego por toda la nación, porque son muy solicitados. Això no era propaganda, sinó que era veritat, perquè tots els jardineros mayores de totes les ciutats d'Espanya s'havien format a la nostra escola. Com a anècdota, aquest seria el logo actual, en el Nodo, només indicar, el Nodo no fa molt que l'hem pogut recuperar, llavors sabem que surt el doctor, el Joan Panyella surt, però doncs surten també molts altres alumnes, i surt, i vull fer esment, en surten dues noies, però almenys sabem una, sabem qui és, que és la Flora Miserax, que està aquí present, i que va ser la primera alumna que va tenir l'escola de jardineria. I no només el mèrit és perquè fos la primera alumna femenina de l'escola, sinó perquè sembla ser que li va costar, no sembla ser, ella ho explica en un llibre que, si surt ja sortirà, ja el tindrem tots, que està imprenta, fa un any que està imprenta, com si diguéssim, explica que li va costar moltíssim poder entrar perquè no volien que una senyora, estava mal vist que una senyora fos jardinera, i ella es veu a base de tesón, i empenyo, ho va aconseguir. És molt curt, dura 3 minuts, però esclar, s'ha de pensar que 3 minuts que es van passar durant, no sé si es feia cada 15 dies, a tot Espanya, és a dir, que realment sortir el Nodo era una cosa, vaja, molt important. I també és el llenguatge aquest. Las escuelas de jardinería son numerosas en distintos países europeos. En España, sin embargo, donde el sol, el suelo y el clima son una bendición para las plantas, la única escuela que actualmente existe es esta de Barcelona, dependiente del Servicio Municipal de Parques y Jardines,
a la cual acuden alumnos y alumnas procedentes de toda la península. La escuela está ubicada en el Parque de Montjuïc y en ella se desarrollan tres programas de estudios. El primero, titulado Diplomados en Jardinería, tiene por objeto enseñar teórica y prácticamente el cultivo de las plantas a los futuros profesionales. El segundo está dedicado a los aprendices y productores del propio Servicio Municipal de Parques y el tercero se destina a los aficionados que desean aprender a cultivar su propio jardín o los tiestos de su terraza. En las clases teóricas, que se desarrollan en forma de cursos completos o de cursillos intensivos, según los distintos programas, los alumnos aprenden a conocer las principales partes de una planta. Luego, en las clases prácticas, hay que dejar el bolígrafo y tomar el azadón, la regadera o la pala. Esquejar, seleccionar, podar y plantar son otras tantas tareas que exigen conocimiento y buena mano. La Escuela de Jardinería de Barcelona dispone de semilleros y bancales propios donde los alumnos realizan sus prácticas. También los jardines del Parque de Montjuïc son puestos a disposición de los futuros diplomados para que demuestren su habilidad. A una de les persones joves del grup, la Fàtima López Pérez, que és doctora, tot i sent molt jove, doncs té molts títols ja, doctora en Història de l'Art per la Universitat de Barcelona el 2012, amb diploma i menció europea, és membre del grup de recerca d'Història de l'Art i del Disseny Contemporani de la Universitat de Barcelona. A la Universitat Autònoma de Barcelona va obtindre la llicenciatura també d'Història, el certificat d'aptitud pedagògica el 2006 i la menció d'estudi d'Humanitats el 2007. Té treballs sobre l'ornamentació vegetal del modernisme i ha estat el tema principal de les seves recerques, com ara la identificació de plantes i flores a les farmàcies modernistes per al treball del doctorat d'Història de l'Art a la Universitat de Barcelona. La seva tesi doctoral Ornamentació vegetal i arquitectures de l'oci a Barcelona del 1900, dirigida per la doctora Teresa Sala, va rebre la beca protectoral, predoctoral del personal investigador de la Generalitat de Catalunya del 2009 al 2012. Recerca que ha obtingut el Premi d'Història de les Arts Josep Pijuan del 2013, que li van donar en aquesta mateixa sala fa pocs dies en l'Institut d'Estudis Catalans. Bé, ha fet moltes coses, és una idea, una cosa encantadora escoltar-la i sobretot passejar amb ella, millor veure farmàcies, que d'aquí baix, d'aquí a la vora, d'aquest barri, perquè en sap un pou. Escolteu-la, sisplau. D'acord. Bé, moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Abans de començar, doncs, volia expressar el meu agraïment tant per la Maria Mercè Comte com al Joaquim Camps, doncs, per fer-me partícip d'aquest projecte de recerca i també, doncs, donar-me la possibilitat de poder exposar un dels capítols de la meva tesi doctoral. De fet, també voldria, doncs, expandir tot aquest agraïment a tots els membres del grup per donar-me, doncs, aquesta excel·lent acollida. I perquè de fet jo estic dins d'un altre àmbit totalment diferent, com és la història de l'art, no sóc de l'àmbit de la jardineria, però justament per aquesta interdisciplinaritat entre pel que fa l'art i fa l'horticultura, la jardineria, és el que tractarà la meva intervenció. Es tracta de la Societat Catalana d'Horticultura, una entitat, doncs, dedicada al tema d'això de l'horticultura, de la difusió també de l'art floral, veurem, doncs, aquest doble joc, i ens situem en el context històric de la Barcelona del 1900, és a dir, la Barcelona modernista, és a dir, finals del segle XIX, començament del segle XX.
Per situar-nos, doncs, aquesta Societat Catalana d'Horticultura es va constituir l'any 1890. Tenia com a president el Joaquim Escrivà de Romaní, marquès de Monistrol de Noia i d'Aguilar i baró de Beniparrell. De fet, abans havia estat de la Societat Forestal, creada el 1874, i després doncs, va esdevenir posteriorment la Federació Agrícola Catalana Balear, el Foment de l'Horticultura, amb seu a l'Institut Català Agrícola de Sant Isidre, i el 2003 doncs, ja és el Gremi de Jardineria de Catalunya. És a dir, doncs, una entitat que va doncs, tenir molta història i que, en certa manera, és hereu del que tenim avui en dia. De fet, per explicar el concepte d'aquesta Societat Catalana d'Horticultura, he agafat un petit fragment d'una guia de Barcelona, Barcelona en la mano, que es va editar per primera vegada l'any 1884, és per al Joan Roca i Roca, i a la segona edició, l'any 1895, la dedicava a una secció a tota la que eren les societats, les entitats, i entre aquesta secció doncs, estava precisament la Societat Catalana d'Horticultura. Els llegiré textualment, diu objeto promover el desarrollo y progreso de la horticultura en sus varias manifestaciones y atender a la defensa de los legítimos intereses de la clase. De fet, la Societat Catalana d'Horticultura està formada per jardiners, horticultors i totes aquells industrials interessats doncs, en el tema de l'horticultura i que també professaven tota una sèrie de productes a nivell nacional i internacional. Continua dient que l'Efecto fomenta l'ensenyança hortícola, publica una revista mensual d'horticultura pràctica, sostiene una biblioteca i un gabinete de lectura de publicaciones de la especialidad, promueve y realiza importantes exposiciones y concursos hortícolas, sostiene relaciones con las asociaciones análogas del extranjero y dirime instancia de las partes cuantas cuestiones puedan surgir entre horticultores, entre estos y los particulares o entre patronos y operarios. Y acaba dient que esta asociación deba ser en gran parte el adelanto de la horticultura en Barcelona. De fet, aquí ja es tracten dels temes més importants de la Societat Catalana d'Horticultura, com és l'ensenyament hortícola, s'assenyala aquesta revista mensual d'horticultura, i a més tot el tema de les exposicions, els concursos i tota la referència també a nivell de l'estranger, que són els punts que ara a continuació doncs, intentaré, si més no, doncs, assenyalar. De fet, el precedent francès de la Societat Catalana d'Horticultura va ser la Societat Nacional d'Horticultura de France, a París. En certa manera, doncs, també estava constituïda per una sèrie també de diferents noms que va canviar, o fins i tot una associació que es va conjuntar entre les dues societats. De fet, la Societat d'Horticultura apareix l'any 1826, i després, uns anys després, canvia de nom a Societat Royal d'Horticultura l'any 1835 i aquesta s'associa amb una altra que s'havia creat l'any 1841, que és la Societat Nacional d'Horticultura de l'Assany. De fet, les dues van propiciar la Societat Imperial de Central d'Horticultura l'any 1854 i uns anys després doncs, esdevé ja la Societat Nacional d'Horticultura de France. De fet, avui en dia encara continua com a tal i es coneix amb les sigles de la SNHF. Si comparem doncs, la iniciació de la societat francesa en comparació a la de Barcelona, podrem veure que hi ha una diferència del voltant d'uns 50 anys, és a dir, la Societat d'Horticultura neix a l'any 1826, en canvi la Societat Forestal és del 74. Aquesta diferència d'anys doncs, esdevé per Barcelona, era totalment conscient que el tema de l'horticultura no estava doncs, tan a l'èlit o no tenia tanta experiència en relació a altres països, com és en aquest cas del País Veí, de França i concretament a París, i també d'altres països com Itàlia o directament a Anglaterra. De fet, precisament per això neix la Societat Catalana d'Horticultura en aquesta necessitat, amb aquesta intenció objectiu de poder promoure Barcelona com una de les entitats, com un dels centres destacats de lo que seria referents també a nivell europeu. De fet, ja només en el tema de l'horticultura, sinó també en l'art i la cultura, París era totalment un referent. Barcelona s'emmirallava en aquesta gran ciutat, la capital per excel·lència de l'art i la cultura. Però tornant un altre cop a la Societat Catalana d'Horticultura de Barcelona, ens trobem que bueno, aquest logotip que ja hem pogut veure doncs, dins de la pàgina web, amb aquest escut de Barcelona, amb aquesta rosa central i també envoltada de tots uns elements vegetals. I aquesta societat, doncs, pel que fa al tema de l'ensenyament, era un dels seus primers també objectius perquè volia anar a difondre, és a dir,
com fer de Barcelona aquesta entitat un referent a nivell també europeu, doncs era a partir de l'ensenyament, és a dir, tota una sèrie de matèries que es podien anar impartint i que de fet doncs, farien créixer a Barcelona com un referent a hortícola. De fet, l'any 1890, que és quan es crea la Societat Catalana d'Horticultura, estava ubicada al carrer Alt de Sant Pere i allà ja tenia salons de lectura, biblioteca i espais per a aquesta impartació de classes. Uns anys després es trasllada del barri de Sant Pere cap a Sant Gervasi, a l'edifici de grans dimensions que disposa de jardins annexos i amples sales per a formació, és a dir, tenia una infraestructura totalment idònia per les seves necessitats, i quatre anys després canvia cap a Gràcia. L'any 1900 està ubicada al carrer Or, número 46, i allà ja té aquest saló d'actes, dependències annexes, destinades a secretaria i classes, i al voltant del 1908 fa un altre trasllat cap a l'avinguda del Tibidabo, el número 36. Era un edifici que era propietat de l'Antoni Torrent Simoner, que era el director de la revista Hortícola, ja des de 1896, la publicació que ara veurem, i que també havia estat el comissari de la primera exposició de plantes que crea aquesta entitat. He escollit doncs, dues pàgines d'aquesta revista Hortícola. De fet, es tractaven d'una revista pròpia, és a dir, aquest interès de deixar constància de les activitats que s'anaven fent, i això és un referent que també va tenir la Societat Nacional d'Horticultura de França, tenir publicació pròpia, i a més doncs, les dues entitats tenien aquesta difusió a partir de concursos, d'exposicions. Aquesta revista, Hortícola, doncs, també tenia un subtítol que era pròpiament doncs, descriptiu per el que pretenia fer. De fet, es diu que és el periòdico mensual d'horticultura pràctica, òrgano de la Societat Catalana d'Horticultura, Floricultura, Horticultura, Jardineria, Arboricultura, etc. Estudios prácticos sobre parques y jardines, plantes d'utilitat i ornato. Segons la recerca que vaig poder fer i els arxius que es conserven a Barcelona d'aquesta revista, doncs va estar operativa entre 1892 i 1907, que anava doncs, perfecta pel meu període del modernisme, però també s'ha de notar que ja la pròpia Societat Forestal ja tenia una publicació pròpia que després va continuar doncs, amb un altre tipus de publicacions. Es presenten bàsicament doncs, petits articles en què es van, doncs, a mesura que va passant l'es mensual, per tant, doncs, cada mes aquelles plantes que s'anaven doncs, cultivant apareixen doncs, tot el que fa a l'horticultura, arboricultura i floricultura va apareixent per estar doncs, a l'estació de l'any. També apareixen tota una sèrie de qüestions pròpiament de ciència botànica, com són les anomalies, els nous avanços, les noves varietats, formes de cultiu, propietats de plantes, flors i hortalisses, però a banda de tot aquest pròpiament caràcter més hortícola en si mateix, és a dir, com a ciència, diguem-ne, doncs també inclouen tota una sèrie d'articles sobre connotacions simbòliques dels vegetals. És a dir, hi ha una intenció de deixar constància que les plantes tenen el que es diu el llenguatge, un llenguatge propi, el llenguatge de les flors, i per tant doncs, que ja s'havia posat de moda a el que és a tot al llarg del segle XIX i dona doncs, aquest caràcter més poètic. Per exemple, doncs, apareixen incloses tota una sèrie de poesies que parlen d'això, pròpiament d'aquest pròpiament història de les plantes i flors. I també es professa el que seria l'interès internacional, es recullen articles procedents de França, cròniques de les exposicions i els concursos sobre plantes i flors nacionals i internacionals. I així doncs, es veu aquest ventall de l'època en què Barcelona vol doncs, estar al dia i anar mirant les diferents activitats que van fer doncs, societats en certa manera molt alienes. Però un dels punts que m'interessa bàsicament d'aquesta Societat Catalana d'Horticultura és pel que fa a les exposicions i concursos de plantes i flors, perquè aquí sí que es veu clarament aquest lligam, aquesta difusió de l'art. De fet, la primera exposició que es crea aquesta societat és un any després de la seva creació, l'any 1891, l'exposició de plantes i flors. De fet, té una durada d'un mes, entre el 7 de juny i el 8 de juliol, i es celebra a la sala de Sant Joan i Palau de Ciències. Aquests dos edificis es comuniquen a partir d'un... es construeix expressament un pont que permeti doncs, tenir tota una sèrie d'aquesta gran exposició de plantes i flors. De fet, es va organitzar en 6 sessions. Tenim la primera, que és vegetals vius, la segona, flors, fullatges i fruites, la tercera, parts, jardins i hortes, la quarta, arts i indústries aplicables a l'horticultura, i la última, a literatura i iconografia hortícoles. És interessant veure com inclou aquesta cinquena perquè
igualment que passava a la revista Hortícola, a banda de tot el que és probablement el caràcter de caire botànic, doncs també inclou aquesta sensibilització per part de el que són els temes més artístics o, si més no, culturals. També doncs, es van fer altres activitats, com concursos de flors, tallades i rams, concerts i un mercat de flors. De fet, aquí tenen la invitació que es va donar per als assistents en aquesta exposició. Va comptar doncs, amb la subvenció de l'Ajuntament i la Diputació de Barcelona i, si més no, va ser com una carta de presentació. Va ser aquest assaig pel que seria després la segona exposició que es va realitzar l'any 1895 i aquesta sí que va ser totalment doncs, important, ja apoteòsica, si em permeten la paraula. A 1895 es crea la segona exposició de plantes i flors. Aquesta té una durada del 18 de maig fins a l'11 de juliol, dos mesos. De fet, s'anava doncs, a acabar abans, però va tenir tant d'èxit que van voler doncs, donar uns dies més. Es va celebrar al Palau de Belles Arts, als Salons de Sant Joan i de la Reina Regent, i als jardins laterals i posteriors. Al Palau de Belles Arts es celebraven les grans exposicions de l'època, per tant, és senyal de que aquesta exposició tenia doncs, tota una sèrie de qüestions que permetien que fos un gran esdeveniment. Novament, la Diputació i l'Ajuntament va col·laborar en finançament i aquí en tenim el diploma que se li va doncs, donar, regalar per part de la Societat Catalana d'Horticultura al doctor Robert, que era en aquells moments l'alcalde de Barcelona. Aquest és el plànol general que inclou doncs, aquesta exposició de plantes i flors. Podrem veure aquesta banda d'aquí, el Palau de Belles Arts, i tota la banda de jardins. Una exposició que va crear doncs, un gran ressò. De fet, doncs, a la pròpia revista Hortícola li dedica dos mesos exclusivament a aquesta gran exposició. Va tenir un gran ressò també a la premsa i va permetre doncs, posicionar la Societat Catalana de l'Horticultura com un referent autènticament pel que fa a aquest àmbit totalment hortícola a Barcelona. De fet, el que m'interessa per lligar pròpiament aquesta relació entre l'horticultura i l'art és que es va crear un certamen d'obres d'art. Això doncs, va ser la inauguració el 20 de juny al Palau de Belles Arts i allà el principal objectiu era aquesta exhibició d'obres artístiques relatives a les temàtiques de plantes, flors i fruites en totes les seves classes i manifestacions com dibuixos, pintures i escultures. És a dir, una societat que es dedicava bàsicament a l'horticultura com a tal doncs, va tenir la intenció de fer un certamen d'obres d'art en què pogués incorporar tota una sèrie d'obres artístiques com dibuixos, pintures, escultures, diferents manifestacions que permetien la representació de la planta i la flor en un moment en què la temàtica floral era el tema predilecte en tota l'art del modernisme. El propi jurat d'aquest certamen doncs, ja ens permet veure el caire que tenia de si, no? Perquè doncs, inclouen tota una sèrie de personatges importants de l'època que formaven part d'aquest món cultural. En tenim com a president a l'escenògraf Francesc Soler Rovirosa i el Josep Maria Bernades com a secretari, era un escultor. I a partir d'aquí hi havia una sèrie de membres, destaquem doncs, el Francesc Miquel Ibadia, Ramon Casellas, Josep Pascó i Modest Urgell, és a dir, uns artistes que formaven part d'aquesta èlit. De fet, en el que és el discurs inaugural de l'exposició, hi ha un fragment que els volia llegir perquè és pròpiament representatiu d'aquesta intenció de lligar entre l'art i l'horticultura. Diu que l'horticultor moderno, al esforzarse con empeño en dilatar los vastos límites de la flora, presenta de este modo nuevas formas al artista. Ahí tienes, te dice la Sociedad Catalana de Horticultura, nuevos tonos y matices, nuevas luces y colores, más motivos para inspirarte. Los que luchando a brazo partido con la naturaleza he adquirido para ti. Ahí tienes más elementos, más impresiones que puedes inmortalizar en tus lienzos, en tus barros y maderas, en tus metales y porcelanas. És a dir, l'horticultura el que estava fent és tota aquella recerca pròpiament botànica amb noves classes d'espècies, millor dit, de plantes i flors, i el disposava el propi artista que tenia aquest model d'inspiració per a fer les seves obres. És a dir, era un vincle perfecte per part de l'horticultor amb l'artista. I això doncs, va generar que també es fessin altres exposicions per part de la Societat Catalana d'Horticultura, en què bueno, va trigar 10 anys
fins a l'any 1905, que es torna a fer una tercera. Aquesta celebra l'ombracle del Parc de la Ciutadella. Després, el 1907, doncs, hi clou una altra també al Palau de Belles Arts. I el 1912 ja es fa a la Sala Reig, que és, per una banda va ser com el centre on es van fer les darreres exposicions sobre aquesta Societat Catalana d'Horticultura. Però, per una altra banda, si l'exposició de plantes i flors incloïen doncs, tota una banda de diferents espècies, també va tenir un vessant que seria una exposició monogràfica de determinades plantes i flors, que aquí el que van interessar va ser els crisantems, una planta que es va posar de moda a l'època i que va cridar l'atenció dels horticultors per poder doncs, exposar-la de manera monogràfica. En tenim aquesta imatge, que és del 1911, en què es produeix a la Sala Reig. Aquesta exposició era prou important, tenia 400 espècies de crisantems, tenia molt d'èxit el fet de les exposicions a l'època, no només pels artistes que tenien aquesta font d'inspiració, sinó també per la burgesia, és a dir, igual que anaven a veure obres d'art, també anaven a veure plantes i ho contemplaven com un, diguem-ne entre cometes, un objecte natural artístic, però és que a les mateixes dates, al novembre de 1911, el Sindicat Hortícola de Barcelona presentava al Foment del Treball Nacional una altra exposició de crisantems, i si l'altra tenia 400, aquesta en tenia 2.000. Per tant, es veia aquí una clara competència de la mateixa planta, les mateixes dates i aquesta a veure competició, diguem-ne, per veure qui podia doncs, aconseguir més espècies. Una altra doncs, fotografia de l'època de manera majestuosa com es presentaven doncs, aquestes plantes. De fet, es va continuar fent aquestes exposicions de crisantems. És una invitació que es va donar per la inauguració del 26 d'octubre de 1912 i aquestes també a la sala, als salons de la Casa Reig, al Passeig de Gràcia, doncs va, ja està documentat, que va venir a la Peles Mestres. La Peles Mestres és aquest senyor que veiem aquí, que va ser doncs, aquest artista totalment polifacètic, poeta de l'època, acompanyat de la seva dona francesa, la Laura Radanez, i de fet doncs, veiem aquesta contemplació de l'artista observant doncs, de manera totalment delicada un crisantem. De fet, la Peles Mestres va tenir doncs, una gran devoció per les plantes i flors, que ell mateix doncs, cultivava a casa seva, al passatge Permanyer, i ell mateix també es va autoproclamar com el rei de les hortènsies. Per tant, tenia una gran devoció al tema de les plantes, les utilitzava per poder fer les seves il·lustracions o les seves poesies, i també doncs, és pròpiament representatiu aquest lligam artístic i hortícola. Però per veure l'interès que tenia la Societat Catalana d'Horticultura pel tema de l'art, és pròpiament significatiu el tema de que aparegués a les exposicions de Belles Arts que celebrava l'Ajuntament de Barcelona. Està documentat que durant a finals del segle XIX, el 1894, 1896, 1898, que corresponia a la segona, tercera i quarta exposició de Belles Arts, doncs a la Societat Catalana d'Horticultura, entre cometes, en el mateix nivell que artistes com escultors, pintors o arquitectes, apareixien concursos de rams, flors tallades i objectes de decoració. Per tant, doncs, era aquest interès de profunditzar dins d'un altre àmbit totalment artístic. De fet, com una espècie de comparació, la Societat Nacional d'Horticultura de França doncs, tenia també aquest interès i va crear una pròpia secció de Belles Arts dins de la seva societat. Va intentar fer una gran magna exposició sobre la planta, intentar lligar precisament l'horticultura amb l'art, no li va sortir bé, perquè finalment no es va poder dur a terme per qüestions econòmiques, però sí que tenien aquest interès, i és un altre punt de relació entre les dues societats. És prou significatiu que si van començar la Societat Catalana d'Horticultura a fer exposicions de plantes, per fer aquest lligam amb relacions d'objectes artístics. De fet, quan es va fer la del 1895, la Vanguardia va reconèixer que és d'admirar que sortís d'una societat pròpiament d'horticultura a aquesta relació de crear doncs, un àmbit entre l'artista i l'horticultor, quan hauria d'haver estat a l'inrevés, és a dir, del propi interès de l'artista, qui hauria d'haver fet una exposició sobre obres de plantes i flors. La qüestió és que els centres artístics, on es realitzaven doncs, sales d'exposicions on s'exposaven pròpiament obres d'art, doncs, va cridar aquesta atenció i també ho va aplicar. I aquí, per exemple, és una fotografia de la sala d'exposició dels Faians Català, on hi ha una exposició de dàlies
i també dibuixos d'Alexandre de Riquer, també un dels artistes polifacètics del moment. Per tant, veiem aquesta dualitat en què queda propiament doncs, representada. I per l'altra banda, el Cercle Artístic, que va ser una de les entitats culturals i pròpiament artístiques del període més destacades, també va començar a realitzar exposicions de crisantems i plantes, com és la imatge que trobem a l'esquerra, o aquesta exposició de flors de l'any 1907. Per tant, on aquí havia aquest cercle pròpiament d'artistes, també és prou representatiu que es fessin exposicions de plantes que eren aquestes fonts d'inspiració per propi artista i que també perquè de fet li estaven els horticultors, li estaven fent una selecció d'aquestes plantes més que podien cridar l'atenció a l'artista i li presentaven. I l'artista doncs, podia tenir agafar tota aquesta fonts d'inspiració i poder-la aplicar a la seva obra. I de fet, és bàsicament tot aquest panorama que s'estava movent entre aquest tombant del segle XX i permet doncs, crear doncs, aquest lligam entre horticultura i art. Bueno, moltes gràcies, espero haver-me una mica adequat al temps, que anem en retard. Gràcies per la seva atenció. Moltes gràcies, Fàtima. Ara tindrem el goig de presentar-los a una persona que ha fet un gran sacrifici per estar aquí, perquè ha vingut de Mallorca. Segur que ens agradarà molt el que ens exposarà. Penseu que és un investigador nat, autodidacta, que ja en l'any 1973 publicava el seu primer article i que no ha deixat d'escriure. S'ha adaptat als sistemes moderns del Facebook, etc. I el podeu trobar simplement doncs, consultant les xarxes socials, que sempre té molts articles i moltes coses. La seva formació autodidacta també és multilateral, de tal manera que nosaltres el veiem doncs, amb l'Escola Municipal Mallorquina, amb l'Oficial d'Arquitectes de Balears, amb el grup d'excursionista de Mallorca, etc, etc, etc. Però sobretot, nosaltres el que li hem demanat és que ens doni el seu recolzament com a membre representatiu dels països catalans allà a les Balears i per tant que ens ajudi en el web. Jaume, quan tu vulguis. Bones tardes. Moltes gràcies per la invitació. La veritat que la primera vegada que em van convidar m'ho vaig pensar una mica perquè per 20 minuts va pensar que no me valia la pena venir a Barcelona, no per vosaltres mateixos, sinó perquè preparar un tema i fer-lo atractiu i tal, jo sempre necessito una hora. Som molt tímida, però quan me poso a xerrar, no aturo. De fet, sempre m'ho duc notes i mai les llegesc, mai. És una cosa que és innata en mi, i si duc unes notes, aquell llegint no comença pantalla i un desastre. Per tant, m'estimés així en pla col·loquial, ser un mallorquí molt tancat, si comença a fer via, faré un curs intensiu de mallorquí. I a més, llavors, me varen, com a dir, bé, me diuen, has de fer un jardí desaparegut. Més fotut encara, perquè clar, posar imatges i tal, doncs, aleshores dic, mira que m'ho posen difícil, però bé, venim a defensar el bon nom de Mallorca. Mallorca és un territori petit, però té un patrimoni jardiner de gran categoria reconegut a tota Espanya. El que passa, el més trist, és que ni els mallorquins mos ho creiem. Això és el gran drama, que ni els mallorquins mos ho creiem. Això és el gran drama que tenim. I ara veureu un PowerPoint que vaig presentar una part a Granada fa un parell d'anys, i ara l'he acotat per aquí, a Palma no s'ha passat mai, o sigui, els mallorquins no saben ni tenen ni idea del que contarem avui, i veureu la fascinació del que són els jardins. I estic content perquè hem començat en una època, hem anat durant tot el temps, en una època bastant contemporània, i ara anirem en els orígens. I començarem amb aquesta visió, això és una visió d'un retaule molt conegut, d'en Pere Nissat, de 1468, això és una vista de la badia de Palma, de ciutat de Mallorca. Enmig, això és el Palau de l'Almudaina, pintat com a, si fos un palau flamenc, i el que sí és molt real, a mà dreta, és Porto Pi en les dues torres, en la faro de Porto Pi i la torre de Paraires. És un quadre molt conegut, el Museu d'Isassà, una de les pintures gòtiques més importants de Mallorca. I començarem a entrar en aquest paisatge que és el títol de la conferència, un paisatge urbà de Ribera. Aquí tenim dues magnífiques vistes de Palma,
Jo suposo que tots heu passat per Palma, quasi tothom, però serà un viatge fascinant. Veureu una ciutat que està esveïda, però realment val la pena entrar en aquest paisatge. A dalt és una vista de principi del segle XVII, quan encara hi havia la murada medieval, la murada que en Jaume II va fer tancar la Ribera del Moll, en la Riba, i a baix tenim una vista extraordinària, vista que és un quadre dedicat a en Ramon Llull, que està simulat que està en el Puy de Randa, per tant és la vista de Palma des del costat de Llevant. Per tant, en primer terme, el Molinar, el Baluard del Príncep, l'Absis de la Seu, la Riba, que estava fortificada, que això molta gent no s'ha donat compte, i llavors en el fons són les torres de Portopí, sobre el Portopí de front, i el castell de Bellbon un pam més amunt. Aquest quadre és una fotografia ja antiga i crec que està desaparegut. Va estar depositat al Museu de Mallorca i ja crec que ja aquest quadre no existeix. Però és una de les vistes més espectaculars, a pesar que no és una pintura de gran qualitat. I ara entrem en aquest paisatge. Això és una vista de Palma de mitjan segle XVII, és un oli de Montella, i aquí veiem el bocí que nosaltres estarem treballant. Treballem en el Palau del Bisbe de Barcelona. Molta gent no sap que el Bisbe de Barcelona tenia un palau de vora l'església de Santa Creu. És un palau que va desaparèixer molt pres, cap al segle XV. Nosaltres vam poder documentar on se trobava, si qualcú coneix Palma, on és la biblioteca de Can Sales. Això era el solar del Palau del Bisbe de Barcelona. De vora l'església de Santa Creu, que era una fundació del Bisbe Berenguer de Palau. Se diu de Santa Creu perquè és la mateixa vocació que la Seu de Barcelona. Llavors, acotant per l'altre costat, cap a Llevant, i és el Palau del Bisbe de Mallorca, que encara conserva un hort i és l'únic que encara físicament pot veure un jardí. Llavors, destacarem el Convent de Sant Domingo, que va ser enderrocat després de la desamortització, Sort de la Llonja, que va ser un jardí espectacular, ja en el segle XVII va començar a fer aigua per quatre costats, i llavors el Palau de Almudaina, que és el nucli, perquè va ser la fortalesa musulmana, on hi ha l'origen dels nostres jardins. Bueno, gràcies a que en els darrers anys a Mallorca hi ha bastanta bibliografia, però l'hem de saber manejar. Tenim reconstruccions, això seria Medina Mallorca a l'època a principi del segle XII, quan van saltar els pisans. El Palau de Salmudaina, per fer-se una idea, el buc que veiem enmig, la morada d'aquí enmig és el barri de Sant Joan Sallons, el meu barri, jo en visc, i en aquest moment els pisans varen fer dues ràcies, en 1114 i 1115, i arrebessaren alguns elements ornamentals de lo que era la suda o la residència dels walis musulmans de l'època islàmica. Molta gent no sap que el batistari de Pollença, aquelles dues columnes de pòrfit que hi ha a cada costat, són dos trofeus arrebessats de l'Almudaina de Mallorca. Això demostra la categoria que tenia aquesta fortalesa, però són trossos que han quedat i hem d'agrair que els pisans fessin aquell assalt perquè gràcies a ells encara tenim alguns vestigis. Una altra peça molt misteriosa que està publicada en un catàleg d'un llibre dedicat a l'Al-Àndalus és el griu de Pisa, una peça de bronze que procedeix d'una font ornamental i segons una antiga llegenda diu que va ser duita de les Balears. Això és una de les versions. És una figura molt estudiada per la qualitat que té, va estar durant segles col·locat damunt el capial de la Seu de Pisa i altres autors diuen que d'altra procedència, però hi ha una llegenda que diu que veia de les Balears. Per tant, a pesar que això és una dada molt solta, crec que la meva obligació com a mallorquí és recollir-la, agranar cap a casa nostra, llavors si hem de tornar les peces les tornarem, però al moment agranem cap a casa nostra, i aquesta peça l'hem de tenir en ment perquè ens ajuda a entendre que l'Almudaina va tenir un jardí d'una gran categoria. Per tant, de moment la tenim fixada i jo crec que qualque dia qualcú pues, haurà d'anar a Pisa, haurà d'anar a altres bandes a averiguar la realitat d'aquesta llegenda. A baix és una reconstrucció de com estava l'Almudaina. Aquí damunt els punts vermells és el Ponte Pisanum, que és el pont que van utilitzar els pisans per assaltar l'Almudaina, el pont de la Palanca, i tot sabeu, bueno, pot sabeu no, que sortia la riera per la banda de Sort del Rei davall de la Seu. Això és un poc fotos de la que queda d'aquesta època, la porta és l'Almudina, és que darrere de la mà, llavors és l'aparcament d'Antoni Maura, ha aparegut un desbassament d'aquest Ponte Pisanum, que el veiem ara, i sort de l'arc de la Sana Real que donava directament a la mà, que ara està a un safret de Sort del Rei, i aquí veiem la reconstrucció com estava quan va arribar en Jaume I, exactament és com era la ciutat.
aquest tancament de primer terme, això ja seria sort del rei. El que no tenim ni idea de la traça d'aquest jardí, per suposat. Això és el Almudaina actualment, de vista actual, i poden veure totes les modificacions, i un espai molt important és aquí on veig aquest aparcament de capitania, bé, capitania és de comandància militar, això és el sentit prat del senyor rei. És un espai a rehabilitar, i els safrejos són d'origen islàmic, és una de les joies que tenim a Palma, i sabem que en temps de rei de Mallorca estava sembrat de vinya. Aquí on hi ha una gran feina de recuperació, però mentre els militars hi siguin i, no se, i això depèn del patrimoni nacional, no hi havia aparcament, això no serà possible. Però això és una de les grans recuperacions que tenim que fer a Mallorca i en conjunt a totes les idees de Mediterrània. Llavors tenim una peça magnífica, que és el lleó de l'Almudaina, que en Guillem Rosselló Bordó, que és una persona molt coneguda, un arqueòleg reconegut, director del Museu de Mallorca de molts anys, considera que és una de les millors peces escultòriques de l'Al-Àndalus. És una peça magnífica que ha redolat per l'Almudaina durant molts anys, i llavors en els darrers temps, quan l'Almudaina se va restaurar i se va obrir al públic i també se va preparar perquè el rei ho pogués utilitzar en Joan Carles I per les recepcions reals, l'han col·locat enmig del pati amb un ratllador ridícul, i aquesta joia ningú se'n dona compte que és un lloc que té tanta categoria com és de l'Alhambra de Granada. És una peça magnífica i està allà que hi plora. O sigui, molta gent ni se'n dona compte de que hi ha aquesta peça. Llavors, una altra peça, que és més senzilleta, que és aquell lleonet en forma de gàrgola, se va trobar excavat, una excavació, i era el que duia l'aigua a l'Almudaina, desaiguava en aquests grans safrejos que heu vist abans, de la psíquica de la Font de la Vida, de la Font de l'Emir. Aquí, perquè vegeu la comparativa, aquí tenim allò de l'Almudaina a un costat, una peça magnífica, llàstima que té el morro espanyat, i aquí veiem els lleons de l'Alhambra al costat, que són magnífics, però la gran llàstima és que aquest ho tenim descontextualitzat, no sabem si era una peça solta o formava part d'un conjunt monumental, i podem veure la gran categoria d'aquesta peça. Per tant, aquesta peça jo crec que és una de les fites històriques que tenim dins de dia, diríem, bueno, si ja estan plans dels àmbits dels països catalans, jo crec que és una joia que l'hem de tenir amb molta consideració, i també hem d'estudiar molt a fons, perquè això és una cosa bastant complicada, aquesta possibilitat d'investigar els jardins islàmics de l'Almudaina, que és molt difícil, però qualcú molt més jove que jo i entens que vulgui fer una tesi doctoral pel llarg, s'hi hauria de posar. Llavors tenim la Casa Real de Mallorca, la Reina de Mallorca va durar molt poc temps, entre 1276 i 1349, i els nostres reis sempre estan molt denostats. Per la banda catalana, perquè sempre la Reina de Mallorca va ser com un entrebanc a mig de l'expansió de la Corona Catalana Aragonesa, i els mallorquins perquè es ha folcloritzat massa. I són un príncep de la primera categoria. En Jaume II de Mallorca és el promotor de la Seu, el promotor del Castell de Bellver, de la Almudaina i del Palau de Perpinyà. Ja només per això, i protector d'en Ramon Llull. Quant de reis que van durar tan poc temps tenen aquest currículum. Té un currículum extraordinari. Això és el llibre dels privilegis, on hi ha una suposada representació d'ell, i suposant que a la seva època els jardins islàmics s'hi haguessin mantenir bastant. O sigui, això és una reconstrucció un poc fictícia, perquè aquí hi ha unes traces molt, molt senzilles que no devien ser les originals. També han de rebotar a Perpinyà, lògicament, i a Perpinyà també tenim unes directrius arquitectòniques molt parescudes, el Palau del Rei de Mallorca està en un puig que dius Puig del Rei, aquí hi ha una representació d'en Jaume III, que llavors es va fer el llibre de la llei palatines, i tenim constància, gràcies a Mercè Duliat, que Mercè Duliat feia arquitectura, però té unes notes molt saboroses que parla que a Perpinyà pues, hi havia el verger de la reina, el verger de la regina, i la reina anava en aquest verger per un pont de fusta per damunt es vall. Són coses precioses. Llavors hi havia el Prat del Rei, hi havia el Bosc del Rei, i un prat que es deia Gramenà, on criaven unes cabres i altres animals per alimentar els lleons que tenien dins el vall del castell, perquè tenien moltes aficions zoològiques. Per tant, veiem que el rei de Mallorca tenia una visió molt sofisticada i també és un capítol molt important a estudiar, i aquí ja estem a Rosselló, a Perpinyà i a Mallorca, simultàniament. Això és un poc una idea de lo que tenim d'aquestes pobres notes que ens ha passat amb Marcel Duliat, però tenim els animals que hi havia. A l'entrada dels palaus dels reis sempre hi havia la perxa dels falcons, els falcons per la seteria.
I de fet, quan algú trobava un falcó que no sabia qui és propietari, tenia obligació de donar la perxa del rei a l'entrada del palau. Llavors a Perpinyà hi havia la cambra del papagai, per exemple, no? I llavors paons, eriçons, conills que se criaven aquí a la muralla de la Palma i se regalaven el rei de Tunis, lleons i lleones, etc. Ossos, llops i moneres, per exemple. I llavors també eren horts, els jardins aquests eren horts. Clar, el que ha traslladat en Durllat són notes de pagaments i tal, i per tant tenim una llista d'arbres i hortalisses, de flors, que segur que n'hi havia, no surten. Però són els que ell cita i és molt interessant. Per tant, a través d'aquestes imatges d'aquest llibre del Teatro Sanitatis, on se reprodueixen totes aquestes plantes i arbres, crec que em fa una idea de l'ambient d'aquests jardins. Llavors aquí tenim un brollador d'un retaule final dels 14, que seria un poc el tipus de brollador que trobaríem d'època gòtica en aquest palau. També un altre ambient seria aquesta il·lustració preciosa d'aquest llibre de Gentil Estressat d'en Ramon Llull. Estaronger és un arbre present, molt present, i si generaria aquesta època, i també veiem una tipologia de brollador. Llavors també tenim aquesta làmina de 1848 d'en Joan Mestre Bosch, un pintor important, i aquí tenim el que van ser els molins d'aigua, els molins hidràulics de la Costa de la Seu. Aquesta Costa de la Seu, si ara pujau a escalonada, que és Palau Marc, és Palau Marc, és aquí on veus aquest edifici de l'esquerra, i exactament aquí on hi ha aquesta escala, això és la plaça de la Reina. O sigui, ara no us podeu imaginar mai que això era així a 1848. O sigui, jo, aquest quadre el vaig comprar jo en un antiquari i jo mateix no me creia que era la Costa de la Seu. Però tinc constància d'aquest molin d'aigua i també m'ha estudiat cita que la riada de 1406, ara ho dic de memòria, la riera, va esbocar el celler del rei. Sabem que el celler real estava a la banda de Palau Real, a dalt, però la riera és impossible que les aigües arribassin a aquest nivell. Per tant, aquí veiem que hi ha com una portassa tapiada en aquest buc que veiem, i possiblement el celler del rei estava en aquest costat. I en el costat hem posat una fotografia d'un celler d'una possessió mallorquina amb els arcs al gòtic diafragma, que són el tipus de cellers que tindríem. Aquest és un celler del segle XVIII, però que encara utilitza la tipologia gòtica. També veiem el pare de la riera baixava per la Rambla, per la plaça del Mercat, i sortia ara davant el que és la Sort del Rei, on hi ha l'estàtua d'en Ramon Llull. Això és el model del segle XIX, on encara veiem els safrejos que hi havia. Veiem com aquest monument del segle XIX estava allà capolat, a dalt veiem una vista des d'hi estat Palma, com s'havien esquetxat les torres, com s'havia esquetxat tot. Encara Sort del Rei estava sense, però llavors se va construir el Teatre Líric, sota l'Alhambra, i ja hi havia el quarter de cavalleria del segle XVIII, i encara se veu un poc aquest safreig quadrat que estava alçat, no estava a nivell. El pati del brollador, el pati de la Reina, i llavors el Prat del Senyor Rei, en els safrejos, també veig tot el degradat que ja estava en aquest moment. Això és una vista espectacular de la badia de Palma, està tret a les terrades de l'Iglesia i Sant Domingo, però els gravats romàntics són mentiders. Aquest terraplà amb aquesta escena no ha existit mai, aquesta plaça no ha existit mai. Està tret de les terrades de l'Iglesia. Però per fer-lo més típic, van posar aquesta escena, però és molt maco perquè veiem en primer terme el que seria el claustre de Sant Domingo, que té una arbreda massa esponerosa pel meu gust, o sigui, jo crec que aquí també hi ha una mica de fantasia, i en segon terme veiem sort per una sèrie de facers que aquests sí que són vera perquè apareixen altres gravats. Curiosament, la Seu està absent aquí, per donar més profunditat en aquest paisatge, però la Seu està molt aferrada a la Almudaina, aquí on la Torre de l'Àngel, i tindria que sortir. Per donar més força a la perspectiva, la Seu l'ha arronsada i l'ha treta de perspectiva. Per això moltes vegades que coneixes bé el lloc perquè te pots equivocar tremendament. El convent de Sant Domingo era una de les joies del gòtic a Mallorca, del gòtic català, hi va intervenir en Jaume Fabra, que va abandonar el convent de Sant Domingo per treballar a la Seu de Barcelona, tota la part d'absis d'en Jaume Fabra, i va deixar el domini penjats per venir a fer feina aquí a Barcelona, i això són les imatges que tenim dels horts d'aquest convent, que són els típics horts tradicionals, els seus facers, en el típic parral, que estava arrambat a la tàpia, però són imatges molt maques, és una ciutat amb una essència encara molt islàmica. Palma era una ciutat que tots els viatgers romàntics que la van conèixer en tàpies, en palmeres, amb aquells carrenots escalonats, sempre ens posaven més en el nord d'Àfrica que en Europa.
aquí una de les joies que hem perdut de l'arquitectura gòtica catalana estava aquí, a la porteria del brollador, amb aquesta columna assentada sobre un brollador. Veus que la base del brollador s'inspira molt en els brolladors, al templets o lavabos que hi havia en el claustre cistercenc, que baix de Santes Creus, però aquest és la gran passa del gòtic. És una esquerrufa pensar que se pogués tomar això. I aquest dibuix ja se va fer de memòria. Ja en Parterissa el va fer segons descripció de la gent que ho havia conegut. I és una peça magnífica. O sigui, aquest brollador és originalíssim i una de les grans pèrdues que tenim en aquest sentit. Llavors, des d'aquest barri, doncs, m'han anat cap a la Llonja. No? La Llonja ha tingut un jardí espectacular, la Llonja va ser construïda per en Guillem Sagrera, aquí hi ha les dades de l'època que va treballar ell, però llavors va acabar bareat i arruïnat i va continuar a Vilesclar, i ell se'n va anar a Nàpols a treballar en el Castellnou. Però la Llonja és espectacular, sobretot aquesta sala amb aquestes sis columnes en forma de palmera que donen a sort de posterior. I això són les escultures, a l'Àngel de la Mercaderia, el Portal Major, mirant cap a la Seu i la Mudaina, i la Mare de Déu, que mirava de Montsort. La més fascinant, que ara se va fer un curs de restauració a Palma i de Pedra, i s'ha averiguat que aquest àngel, tota la portada de la Llonja, tenia policromia, però una policromia molt viva, en colors vermells, verds, blaus, o en colors molt intensos. Tu imagina't aquest portal amb tota aquesta policromia, llavors tota la Llonja amb les columnes de pedra i al fons el jardí dels mercaders, on hi havia la font de Mercuri. Això és fascinant. Si ho poguéssim reconstruir, quedaríem boquebadats. He fet aquesta reconstrucció, això no s'ha vist mai, ni perquè ho he fet en dos dies, i perdoneu que és un poc cutre, però jo no soc dissenyador, però perquè vos situàssiu. És un plano d'en Ferrades de Nau. Primer, no puc pagar un arquitecte, ni puc pagar un aparellador, ho fem en pla amateur, però és que si no, no entendríeu aquesta idea. Veiem la secció de la Llonja, la planta. Aquest hort de la Llonja, que era molt petitet, hort, a pesar que va ser un jardí sofisticadíssim, confrontava amb la murada del segle XIV que va fer en Jaume II, i dins d'aquesta murada hi havia la gruta de Diana, que està feta per en Camilo Silvestre de Parrino, cap al principi del segle XVII, i llavors enmig hi havia la font d'en Mercuri. Va ser un jardí tardo renaixentista, a la transició de renaixement del barroc, espectacular. Van treballar amb millors escultors de Mallorca, en Jaume Blanquer, que és el millor escultor mallorquí del segle XVII, va treballar el Mercuri, de més que d'aquest cap destrossat, i llavors aquesta gruta, suposam que devia ser com moltes grutes que hi havia altres jardins de la península, com és aquest cas de la casa de Sevilla, on encara queda aquesta murada en tractament rústic, i a més hi havia un joc d'aigua que era un orgue aquàtic. No? Nosaltres no sé si el mercader va arribar tant, però possiblement el caràcter ambiental del jardí de la Llonja va ser el mateix. Això és el que és que rufa que ha pogut passar. Però sí, a Mallorca la tradició de les grutes la tenim, això és una gruta del segle XVII, a Sant Ferrandell, on encara hi ha molt de vestigis de les burles d'aigua que hi havia per crear aquesta sonoritat. Està totalment capolada, però també és una petita joieta que està a Vall de Mossa. Això són algunes de les escultures que s'ha conservat. Se deien nimfes, segons el diccionari català, valencià, balear, nimfa és una dona molt vella també, una dona d'una gran bellesa, a part una figura mitològica, però representaven virtuts teologals, la nimfa de la fe i la nimfa de l'esperança. Van ser refetes l'any 1647 i llavors es podeu veure que tenen molta relació amb la cultura religiosa de l'època. Són molt cast, bueno, també representaven virtuts, aquesta és la veritat. Supos que en Diana devia anar més despoeada. Llavors, sí, perquè si no, no crec que els mercaders fossin tan beatos. Llavors tenim un gran projecte perdut de Nicidio González Velázquez, que és un dels grans arquitectes de neoclassicisme a Madrid, autor de la Casita del Príncipe, Aranjuez, i altres edificacions, que feia un gran projecte de restauració que no se va executar. El plano l'any 70 estava sense, i ara quan ho vam fotografiar fa 4 anys està així de destrossat, o sigui, perquè no s'ha conservat bé. I aquí veiem un poc la situació de la Llonja en el segle XVIII, que va quedar taponada contra la murada del segle XVIII, per tant la Llonja ara la miram des del Passeig Sagrera quan durant segles l'han vista des carrer Marina, perquè allà hi havia la mai la murada, per tant ara la veiem a l'enrevés.
I llavors també tota aquesta zona d'aquest barri pues, tenint les illetes, illetes de cases, que totes conserven espais verds interiors molt macos. Una de les que té més verdor encara i té molt de molt d'atractiu en aquest punt de vista és l'illeta de Cap Montenegro, que aquesta illeta és l'illeta ja on visc, això està treta de lo que era la casa del cardenal Despuig, el seu germà, el comte de Montoro i Montenegro, i hi ha uns jardins molt abandonats que se podien rehabilitar i que realment donen imatge a la ciutat molt distinta. A mi em fa molta gràcia, perquè jo he vist que és gent històrica, i tothom em diu, no, aquests carrers estrès estan tristos, dic, tristos per davant, però per darrere són molt alegres. És a dir, la gent que té totes terrades o miradors, o pot tenir un jardí d'aquests, ja voldria tu viure un carrer estret. Entenc, una idea molt equivocada. És un món interior que no se pot veure, això només quan qualcú te deixa passar a casa seva ho pot veure. Això és una galeria neoclàssica de Camp Montenegro, possiblement projectada per l'Institut González Velázquez i executada per en Tomàs Abrines. I a dalt, una visió nevada, de la nevada que va caure a Palma fa dos anys, que per nosaltres, clar, tenir neu a Palma va passar una vegada quan ja van néixer i ara fa dos anys. Va tornar loco fent fotos, perquè clar, jo la pròxima nevada ja estaré mort i enterrat, però valia la pena, no? I això és un teix que està al jardí meu veïnat i que fa aquest teix nevat, doncs és un goig. Tot això era sort del comte de Montenegro. Vaig molt aviat, o sigui que recuperaran temps, Llavors, tenint tot aquest patis, Palma és molt coneguda pels seus patis, que són meravellosos, i amb una arquitectura magnífica, i tots aquests patis que sempre s'obrin en els jardins o horts posteriors. Molt d'aquests patis, la construcció de les cases barroques, de la casa barroca, les famílies més riques el que feien era comprar diverses cases i unificar-les amb una. Per tant, quan aquestes cases les desclosquen una mica, surten enteixinats mudèjars, surten argòtics, perquè clar, no es feien de nou, però això és lògic, ara no és com una excavadora que ve i terrassa. Van treure tot això a carretades, era un cost. Per tant, també quan anaven creixent, s'anaven ocupant els carrerons que no passa, o andrones, que se deien andrones, que donaven pas en els horts posteriors. Aleshores, què feien? Construïen el pati del que havia hagut una androna i a través del pati obrien un arc i tenien accés en el hort o jardí posterior. I molt d'ells coincideixen amb antigues andrones o carrers que no passen medievals, que sempre tenien una porta o una portassa que donava un hort per poder accedir en aquests horts de manera directa des del carrer. I això és el que passa a molts de patis de Palma. És una obra magnífica del segle XVIII, a darrere hi ha una façana de jardí preciosa, molt ben dissenyada, amb uns efectes de transparència meravellosos. Desgraciadament, en el segle XIX se li va fer un afegit i ja se va menjar amb mitja façana, però és realment un espai molt maco. I llavors, aquí també un altre, això és la illeta d'Esquerra Punta 2, Camp Maial, que és un hotel, també té una galeria preciosa, tot té una galeria de tipus italianitzant, cap a aquests intitzors, el que passa és que ara els jardins ja no queden. Si la palmera és, un pal de sol se queda, però estan convertit tot en terrasses d'hotel. Hi ha cadires, hi ha de tot, ja no la verdor brilla per la seva ausència, però totes aquestes galeries són galeries de jardí, que també són molt atractives, i a Palma tenim un conjunt de galeries molt hermoses. També un element molt maco que no l'he arribat a posar són els reixats de fusta que tancaven els arcs dels jardins, un aire com molt moresc. O sigui, els patis han tingut sempre un caràcter semipúblic, ara tenen reixa perquè a partir de la degradació del centre històric dels anys 70 se van tancar portes i llavors l'Ajuntament va patrocinar les reixes. Ara tenim uns patis que apareixen com cancela, com si fossin andalusos, quan no, els patis mallorquins mai han tingut reixes, han estat espais semipúblics i la gent podia entrar i jugar i estar allà de dins. En el moment que hi ha hagut una massificació a ciutat, s'han hagut de tancar en reixes i aleshores tenim un concepte un poc equivocat dels patis de Palma. No tenim res que veure amb els patis andalusos. El pati mallorquí se passa en el pati gòtic català, a la típica escala coïda baix i galeria, però llavors se transforma en renaixement i barroc. A Catalunya no fan aquesta evolució, a ciutat de Mallorca sí que la fan, i els patis has d'entrar, perquè el més maco és el bus de l'escala. És que els veus de des carrer, els veus seccionats i no veus el que és un pati. I quasi sempre hi ha un arc amb una reixa de fusta que dona. Però ara, com que s'usa el minipalisme, les persianes se converteixen en vidres fixos, els edificis es rehabiliten, i el reixat de fusta ningú els vol, tothom els lleva.
Això és una cosa que com a historiador me'n fa moltíssim, perquè l'arquitectura mediterrània, una casa mediterrània, sense persianes, no és una casa mediterrània, i més una casa històrica. I aquests reixats tenien una gran categoria artística, molt d'ells, i aleshores s'estan tudant i desapareguent. Per això també som un defensor. I ara fan una petita addenda, l'únic espai que queda un poc més o manco conservat, el Sort del Bisbe, que té una part de jardí formal, però llavors es té aquest hort que a mi m'encanta, amb aquesta psiqui per costat, perquè la psiqui és per escoltar l'aigua, per mirar i escoltar l'aigua, i l'hora màgica és el capvespre. El capvespre, sobretot en estiu, que l'aigua la sents córrer, i ha d'anar en silenci, i no hi ha més bueno, per un mallorquí, que no tenim torrents, que només tenim, no tenim rius ni fonts fixes, escoltar una psiqui a la remor de l'aigua és un plaer. Ara ho dius, una època que obres grifons, que obres de tot, fa gana de riure, però l'aigua és màgica, i té les seves hores màgiques. Llavors hi ha unes piquetes, veus aquí al costat, que és per distribuir l'aigua i en solcs anar a les garangoles i regar els arbres. Clar, si tu ets una persona, ara insistiu, que s'arrega el capvespre, de tard, quan el sol decau i amolles l'aigua, però nosaltres, com dius, les caputxines, encara reiem així, és un goig, en silenci, només sentir que l'aigua passa per dins sort, i llavors se la fas anar a regar els arbres, això és una cosa molt senzilla, però és preciosa. I una de les coses que a vegades hem d'aprendre a ensenyar a la gent que ho disfruti. Llavors és un element molt maco, que m'agrada molt, però que està a la vista de tothom i que tot ningú s'hi fixa, és aquest andador o passejador del Palau del Bisbe, amb aquesta guiadita modernista, també una reixa, s'està atribuït a Antoni Gaudí, quan va venir a fer la reforma dels propietaris de la Seu, i té aquest detall tan original de les jardineres en forma de merlet, com si fos una murada. La llàstima que en el Palau, per no mantenir quatre flors i no va darrerar, sempre estan eixutes. Però, clar, és un element amb una certa jardineria. I, a més, un element que està... que ho veu tots els milions de turistes que passen per Palma, ho veuen, no? I un element tan important, aquest detall de la jardineria, de les jardineres, no se fa, està sempre eixut. I és una llàstima. Per tant, també m'agrada reivindicar-ho, no sé, un dia s'anava a veure el nou bisbe de Mallorca i dir-li que posi qualque cosa, perquè realment és un element singular, molt ben adaptat a el que és el Palau, i és una pena que estigui d'aquesta manera. I ara, ja que vam, he fet molta de via, així no me podran renyar ni res, i podré tornar. I tenim una imatge d'aigua, que a mi molt poca d'aigua, això és un reflex de safreig del Palau del Bisbe, que és molt maco, està orientat cap a passatges de la Seu, i té un parral de damunt perquè la parra faci ombra i l'aigua no s'encalentesqui massa o no se corrompi, i un reflex de la Seu en els vidres del Palau del Bisbe. I amb aquestes imatges tan senzilles i tan poètiques he acabat. Gràcies, Jaume, per l'esforç ràpid que has tingut. Ens has parlat de valors, que és el que també ens parlarà el senyor Mallarac, perquè des de fa 7 anys és assessor ambiental del monestir de Poblet, des de fa 30 anys treballa en els camps de la planificació, la gestió i avaluació dels espais naturals protegits, és membre de la Comissió Nacional d'Àrees Protegides i de la Unió Internacional de la Conservació de la Naturalesa, i en aquests moments és director o ha sigut director del Parc Natural de la Zona Volcànica de Garrotxa, és autor de diferents llibres i és membre del comitè directiu del grup especialista de valors culturals i espirituals de la Unió Internacional de Conservació de la Naturalesa. Endavant. Moltes gràcies. Gràcies a la Montse Rivero i a la Marguita Parés per convidar-me i per ser aquí present i per assignar-me aquesta darrera intervenció, que a diferència de totes les anteriors no parlarà del passat sinó del present. Són intervencions de jardineria, el replantejament que està en curs en el conjunt monumental de Poblet, amb aquestes tres paraules clau: sostenibilitat, bellesa i significat. Poblet, com tots sabem, és un monestir arquetípic, segurament el més arquetípic que tenim a les terres catalanes. Montserrat és un altre gran monestir, però està al servei d'un santuari, d'una muntanya i de moltes més coses. I l'any 91 va ser inscrit en aquest prestigiós registre de llocs de patrimoni mundial en la seva modalitat cultural. L'àmbit que es
designat Patrimoni Mundial, està envoltat per aquesta muralla, que és l'exterior. De fet, hi ha tres recintes murallats concèntrics. El topònim de Poblet ve de Populetum, que designa no pas un poble petit, sinó una albereda. I certament hi havia àlbers, perquè encara n'hi ha, el torrent de Pruners, que passa al costat del monestir, però segurament, com que la mentalitat medieval és simbolista, hi havia aquí una altra analogia interessant, i és que les alberedes són les comunitats d'arbres blancs i els cistercencs són les comunitats de monjos blancs. El cister, com sabeu, va ser una reacció en el llinatge benedictí de retorn als orígens, a la simplicitat, a l'austeritat de la regla de Sant Benet, i per desmarcar-se dels benedictins, que van negres, doncs ells van adoptar l'hàbit blanc, que el segueixen portant avui dia en tots els oficis litúrgics. En el català medieval, cister es traduïa normalment per cistell, i és curiós que en diversos capitells de Poblet veiem els cistells presents. La imatge de cistell és evocadora de com unes fibres, que cada una per si sola és feble, quan s'entreteixeixen, quan formen comunitat, realment tenen una força i una resistència extraordinària. I, de fet, les comunitats monàstiques contemplatives són les organitzacions democràtiques més resilients que tenim a Occident. Santa Maria de Poblet, doncs, és un dels conjunts monàstics medievals més grans i més ben conservats d'Europa, que té la característica, i això el singularitza, de seguir estant gestionat per la mateixa ordre que el va fundar fa gairebé 9 segles. L'han gestionat sempre, llevat d'un segle, després de la desamortització de Mendizábal, que va quedar el monestir abandonat, expoliat, saquejat, però ells van retornar als anys 40 i des d'aleshores segueixen gestionant aquest monestir. A l'any 2007, la comunitat monàstica de Poblet, iniciativa doncs, de l'abat i del prior, emprenen un procés de reflexió en la direcció que ells anomenen, inicialment deien conversió ecològica, que és un terme que han encunyat per l'Església Catòlica, però ells van dir, no, bé, no és conversió, és una reconversió en tot cas, perquè volem retornar a la coherència. De fet, els cistercencs havien sigut capdavanters de bones pràctiques agrícoles, forestals, ramaderes, hidràuliques, fins i tot, durant segles, a Europa Occidental. Ells volen retornar, doncs, en aquesta coherència, en aquestes bones pràctiques que havien tingut durant segles, naturalment amb el llenguatge, amb les eines, amb els mitjans d'avui dia. I aquest procés de conversió ecològica és, doncs, una, podríem dir, com una agenda 21, podríem dir, d'àmbit monàstic. És una aproximació integral i sistèmica en tots els àmbits del metabolisme del monestir i abasta, doncs, l'energia, les emissions, l'aigua, l'alimentació, la gestió forestal, la visita, la gestió dels visitants i, naturalment, la jardineria. I ara el que parlaré és de la jardineria, tot i que allà on s'han fet més avenços ha estat en l'aigua i en les emissions. I us donaré només dues dades. Pel que fa a l'aigua, en aquests 5 anys s'ha reduït un 90% el consum d'aigua i pel que fa a l'energia s'ha reduït en un 55% el consum d'hidrocarburs fòssils. I l'objectiu és arribar a zero. Pel que fa als jardins, no va ser fins l'any passat que no vàrem començar una auditoria de la jardineria que té 3 parts ben diferenciades, una diagnosi de la situació present a partir de la qual s'arriben unes conclusions que permet formular uns objectius i una sèrie de propostes. Aquesta diagnosi primer va haver de definir quins eren els espais enjardinats que tindríem en compte, cartografiar-los, buscar els topònims o els noms històrics d'aquests espais. Ara ho comentaré una mica perquè de jardins històrics pròpiament n'hi ha pocs, la majoria són jardins més recents. S'ha elaborat doncs, una fitxa descriptiva amb una avaluació individual de cadascun d'aquests espais enjardinats, pel que fa referència a l'estat dels sòls, de les espècies, del rec, dels fertilitzants, tractaments, la gestió que es porta, com s'han distribuït les responsabilitats entre les diverses persones que hi treballen, els costos que això porta i, això és molt important, s'ha valorat quina congruència té tot això que he dit en relació amb els principis d'aquesta declaració que van adoptar formalment l'any 2009 la comunitat i que va ser aprovada per unanimitat. I lògicament s'ha vist que hi havia moltes coses que grinyolaven, moltes contradiccions, com ara veureu, per tant s'imposa una reconversió de la jardineria. Aquí veieu en aquest mapa l'envergadura que tenen els jardins actuals del conjunt monàstic de Poblet dins l'àmbit que és Patrimoni Mundial.
Són 42 peces, això depèn de com es divideixi, certament, i sumen més de 22.000 metres quadrats. Ara bé, quan ens ho mirem amb una mica d'atenció, veiem que de jardins històrics, pròpiament, n'hi ha molt pocs. Hi ha tres claustres i mig, i dic mig perquè queda només una galeria d'un. Hi ha identificat el jardí de l'apotecari, en un lloc que ara hi ha una plaça completament pavimentada, el cementiri, que també estava enjardinat, i poca cosa més que sapiguem. No tenim documentació, potser n'hi ha, però no l'hem trobada, perquè, de fet, Poblet té un arxiu documental extraordinari, guardat a l'Arxivo Nacional a Madrid, ni tenim evidències, quan s'han fet obres o excavacions no s'han trobat evidències de com eren originalment aquests jardins històrics. Allò que predomina en aquests 22.000 metres quadrats són tot aquest conjunt de parterres que s'han anat construint al llarg del segle llarg, que s'ha esmerçat en la restauració del monestir de Poblet, i per tant són jardins, diguem-ne, de disseny que s'han fet al servei del monument, una mica com s'han fet en molts de passejos arqueològics, que s'han dissenyat per terres, doncs, per embellir, per donar més prestància a l'arquitectura que es vol posar en valor. Per tant, diríem que són el resultat d'una sèrie d'intervencions fetes al llarg d'un segle, aproximadament, sense uns criteris unificats, a diferència del que ha passat amb l'arquitectura, on s'hi havia uns criteris clars que fa a la restauració, doncs, del gòtic, del romànic, de l'estil renaixentista, que té algunes parts, del barroc, que té alguns elements. En aquest cas no és així, sinó que és una mena, per dir-ho d'una forma així una mica poètica, diguem-ne, una mena de passeig arqueològic eclèctic, el que tenim. Hi ha alguns jardins que són vells, sobretot a la zona de clausura, però la majoria dels que veuen els visitants són jardins, des del meu punt de vista, mediocres, força banals i gairebé mai significatius. Jo no crec que hi hagi gaires visitants de Poblet que se'n tornin dient: oh, quins jardins que hem vist a Poblet. No hi ha documents antics, tampoc hem fet una recerca, la veritat, és possible que s'entropiquen, per tant, aquest és un d'acabaments del segle XIX, ens mostren certament la distribució dels edificis, de les hortes, dels espais productius, però no ens mostren altres jardins. Perdó. I en aquesta, el que sí volia mostrar, no sé si es veu prou bé el canvi de color, sí, són els jardins històrics, que són el claustre major, el claustre de l'abat i el claustre de Sant Esteve, i aquest fragment del claustre de l'antic noviciat. Tota la resta són noves intervencions fetes al llarg d'aquest segle. L'antic jardí de l'apotecari, on es cultivaven les plantes medicinals per fer els remeis, està situada al que avui dia és la plaça Major. Aquesta és una imatge de com era acabaments dels 700, encara que va ser publicada a inicis dels 800. Aquests dibuixos d'Alexandre Laborde eren també una mica idealitzats, una mica envellits, ens mostra l'aspecte que més o menys hauria tenir en aquella època, res a veure com podem comprovar amb l'aspecte que hauria tingut a l'edat mitjana. Aquí tenim quatre vistes d'aquests jardins claustrals. L'únic que és visitable és el claustre major, aquest que tenim aquí dalt a l'esquerra. Els altres tres queden dins de la part de clausura, per tant són només visibles per als hostes masculins que van a fer recessos en el monestir. El cementiri antic, amb hortènsies, acants, etc. I també l'espai d'horta, que certament era molt important antigament. Actualment, com a part d'aquest procés de reconversió ecològica, està en recuperació. Està tot gestionat amb criteris d'agricultura ecològica i serveix per autoabastir a la comunitat. Ocupa l'espai que històricament havia ocupat. Per tant, el que tenim, dit així, ara faré una síntesi d'aquesta diagnosi, el que tenim és un predomini, com passa en molts d'aquests passejos arqueològics, un predomini de gespes, més de 17.000 metres quadrats de gespes, en un lloc de secà rigorós com és Poblet, amb moltes coníferes, i això crea una sèrie de problemes. Un alt consum d'aigua, una necessitat d'aplicar-hi fertilitzants químics, tractaments fitosanitaris químics, s'ha de segar freqüentment en aquesta època de l'any, com és lògic, i resulta que aquestes aportacions d'aigua continuades que s'han de fer per mantenir la gespa creen problemes aleshores en el manteniment d'alguns edificis.
aquells que són contigus en alguns d'aquests jardins. I quan l'any 2010 es va fer el pla director de Poblet, doncs es van identificar 5 espais que estan marcats en vermell, com veieu doncs, en aquest plano, que estan patint els efectes, i la conservació d'aquests edificis medievals està patint els efectes de l'excés d'aigua que s'està injectant al seu costat. I això causa fluorescències, exfoliació, aranització, etc. D'altra banda, així com molts dels edificis que conformen aquest conjunt monumental tenen una gran qualitat estètica, de fet segurament el gòtic cistercenc és l'art sagrat més elegant que tenim a Occident, és el més zen que tenim, diguéssim, en la nostra història, els jardins que els acompanyen no tenen ni de lluny la seva categoria, ni dialoguen, jo diria, harmònicament amb aquests edificis. És a dir, no consideren el simbolisme que aquests jardins tenen en relació amb la seva ubicació en l'organisme que constitueix el monestir. I tampoc tenen en compte, lògicament, la seva adequació ambiental, perquè tota aquesta quantitat de gespes enorme en un lloc de secà certament té poc sentit. S'han fet diverses intervencions al llarg d'aquests 100 anys de diverses menes, i pel que fa referència al rec, avui dia la constatació és que pocs espais enjardinats de Poblet tenen el sistema de rec adient, eficient i suficient. Gairebé la meitat disposen de difusors o microespersors, un 23% es reguen manualment, un 16% amb sistemes de degoteig i un 14% funcionen sense rec. La tendència és a substituir gradualment els microespersors per jardins sense rec, això vol dir canviar la composició d'espècies, lògicament, o amb rec per degoteig. Pel que fa als fertilitzants, gairebé el 70% dels espais enjardinats de Poblet són tractats amb fertilitzants químics i només un 30% estan sense fertilització química, i un 10%, aquesta petita proporció, és la que rep adobs orgànics, alguns procedents de fems i altres del fertilitzant que es produeix en el mateix monestir. La tendència és d'anar reduint els fertilitzants químics, substituint-los per adobs orgànics i minerals naturals. Pel que fa als tractaments fitosanitaris, el 85% dels jardins reben tractaments químics convencionals, els insecticides, plaguicides, fungicides, herbicides, a vegades 6 o 7 productes en un sol jardí, fins i tot, i només un 15% d'espais enjardinats tenen tractaments ecològics actualment, amb una tendència de reduir els tractaments químics i d'augmentar gradualment els tractaments ecològics. En tot aquest procés d'un segle gairebé que s'han anat implantant aquests parterres, diguem-ne, per embellir aquest conjunt monumental, s'han anat implantant nombroses espècies exòtiques que no tenen ni relació amb les espècies mediterrànies, ni amb la tradició bíblica, ni amb la tradició monàstica. De manera que et preguntes una mica doncs, què hi fan a les atzavares o les iuques o moltes altres espècies. I també problemes localitzats, propis dels llocs que reben molta freqüentació, degut doncs, al trepig dels visitants, com passa a la majoria de jardins públics. Per tant, una vegada vista aquesta diagnosi, que he intentat resumir en 4 pinzellades, quins objectius es va fixar aquest procés de reconversió ecològica aplicat en els jardins de Poblet? Bàsicament són aquests. Pel que fa a les espècies, el propòsit és afavorir les espècies mediterrànies, en sentit ampli, que estiguin ben adaptades al clima i als sòls de Poblet, eliminar i substituir les plantes exòtiques i, per tant, també eliminar la majoria de les gespes actuals, sobretot a les àrees més assolellades. Pel que fa al sentit i al significat de les plantes, abans s'ha parlat del simbolisme, en els espais més emblemàtics, i després explicaré un exemple, es considera que cal considerar el simbolisme de les plantes i cercar l'harmonia amb el simbolisme arquitectònic, considerant tant com a fonts d'inspiració el simbolisme bíblic com la tradició monàstica. Pel que fa a l'estètica, l'objectiu és prioritzar les opcions i les composicions més belles al llarg de l'any i considerar la bellesa visual, és a dir, els colors, la policromia de les flors, la bellesa olfactiva, els olors, perfums, plantes aromàtiques, i la bellesa auditiva, és a dir, que treguin ocells cantaires, o que facin remou les fulles, considerat tots els aspectes de bellesa. Pel que fa a la salut i seguretat, doncs, criteris habituals en tots els jardins que reben freqüentació, eliminar espècies amb punxes, elements tòxics o perillosos, o que puguin generar problemes a la salut, com poden ser pol·lens que causen al·lèrgies, etc.
Pel que fa a la gestió, l'objectiu és impulsar la jardineria ecològica i sostenible, entre altres coses per minimitzar treball i costos de manteniment amb espècies adaptades a les condicions de cada espai que permetin minimitzar la quantitat d'aigua de rec, eliminar els tractaments i els fertilitzants químics i fer aquesta transició que he dit cap a la jardineria ecològica. I pel que fa a l'execució, és a dir, com es duen a terme totes aquestes intervencions, en moments com ara, que les disponibilitats econòmiques doncs, són molt escasses, doncs afortunadament s'ha pogut establir un conveni de col·laboració entre el monestir i l'Institut d'Horticultura i Jardineria de Reus, i em plau dir que el professor Lluís Requesens, que està aquí entre nosaltres, és el que dirigeix aquestes pràctiques, que aquest curs passat han començat amb els alumnes de segon cicle a fer els seus treballs aquí, de manera que cada any, mica a mica, les seves pràctiques consistiran en anar fent aquesta transformació de la jardineria actual cap a aquest model de jardineria ecològica i significativa. Per entendre una mica més, quan parlo de significat i de bellesa, a què em refereixo, exposaré aquest exemple i després comentaré de passada la darrera intervenció que s'ha fet, però aquest és l'exemple més emblemàtic, entre altres coses, també perquè és el centre del monestir, és a dir, dels tres claustres, aquest és el claustre major, és el més important i, de fet, tot el traçat regulador de Poblet parteix d'aquest punt, de la font rodona. De fet, això és un lavatori molt semblant a la fotografia que hem vist ara fa un moment de Santes Creus, és molt semblant. La font és rodona, simbolitza l'aigua de vida, el Crist, està envoltada per un templet hexagonal, els sis dies de la creació, en fi, tot el simbolisme dels sis. També la ciència moderna ens informa ara que l'aigua quan cristal·litza ho fa amb figures hexagonals. I bé, doncs en aquest cas, aprofitant unes obres de restauració i de sanejament d'humitats que es varen dur a terme fa 3 anys, vàrem desmuntar els parterres que hi havia, que s'havien construït fa cosa de 70 anys, que són aquests de l'esquerra, que com poden veure no tenen cap relació amb la tradició monàstica, va ser un invent doncs, que algú va fer doncs, en aquell moment, i hem recuperat els quarterons tradicionals. Simplement voldria recordar breument que en el simbolisme del claustre que fa referència entre altres coses doncs, als 4 elements de la creació i per això hi ha l'aigua en el centre que simbolitza la quintessència en el claustre dic del monàstic hi ha 2 grans temes, un que és genèric, que és el claustre com a cor i com a paradís, i un altre que és més particular de les abadies cistercenques, que va ser un model que es va estendre a l'edat mitjana i que va fer fortuna, per dir-ho així, que és el que organitza els espais en relació amb el simbolisme de les ales del claustre, de tal manera que l'ala, en aquest cas, l'orientació pot canviar, diguéssim, però sempre el simbolisme és el mateix. En aquest cas, l'ala sud correspon a l'ala de l'esperit i per això aquí s'hi situa l'església major, l'ala est correspon a la psique i per això s'hi situa la sala capitular, l'escriptori i la biblioteca. L'ala nord correspon a la dimensió corporal i per això s'hi situa sempre el refetor, la cuina i el rebost. És a dir, les 3 dimensions del cos, cos, ànima, esperit, de l'ésser humà, vull dir. I la quarta ala seria la dimensió social, el proisme, per dir-ho així. I per això sempre en aquesta ala és on tenim doncs, la porteria, l'hostatgeria i l'accés en el monestir. Aquest és un model que els cistercencs, ja dic, varen impulsar i que Poblet doncs, segueix escrupulosament. Aleshores, com traslladar aquest simbolisme en el jardí? Si diem que les plantes, que el simbolisme de les plantes ha d'harmonitzar-se amb el simbolisme del claustre, com assolir-ho? La primera cosa, com he dit, va ser recuperar aquesta divisió en quarterons. Aquests camins, entre altres coses, simbolitzen els 4 rius del paradís. Si han d'abocar o simbolitzar els rius, ens semblava raonable que posar-hi còdols, no pas grava trinxada, ni sorra compactada, ni rajols, ni lloses, com es troben en molts de camins. I quin material? Si ha d'abocar el paradís, semblava que havia de ser una roca pura, per dir-ho així, no? Una roca neta, clara, lluminosa, idealment, però això no va ser per motius econòmics, una pedra preciosa, com podia ser el jaspi, per exemple, no? En aquest cas, dintre de les possibilitats, vam optar per el marbre. Són còdols de marbre blanc. Una pedra, per tant, metamòrfica, cristal·lina, inalterable, que no es meteoritza fàcilment.
i que evoca també tota una sèrie de símbols escriptuaris, com és l'Apocalipsi, que associa les pedres blanques als guanyadors del combat espiritual. Els cistercencs van proscriure l'escultura, que en els claustres benedictins s'havia desenvolupat extraordinàriament, i van simplificar molts motius amb una convergència curiosa cap al simbolisme islàmic. Aquí veiem alguns dels capitells del claustre de Poblet amb motius vegetals. Poques plantes són identificables amb espècies conegudes, la majoria són vegetals estilitzats i són entrellaçats ornamentals d'estil andalusí. Bé, pel que fa referència a la proposta concreta de jardineria que s'ha establert en el claustre major, per simbolitzar el paradís, que he dit que era un dels dos grans temes, i el paradís, com sabeu, és una paraula que ve del persa paradeisa, que significa justament jardí tancat, l'opció que vam fer va ser de prioritzar les plantes silvestres, perquè estan més a prop de l'origen que no pas les plantes domesticades, maximitzar la floració. Aquí teniu el calendari de floració, i com veurem, aquí les lletres suposo que són il·legibles, però hi ha els 12 mesos de l'any, per tant s'ha intentat que hi hagués flors tots els mesos de l'any, fins i tot al cor de l'hivern, maximitzar els perfums, la bellesa i la diversitat. Això, diguem-ne, per simbolitzar el paradís en aquest jardí. Per altra banda, aquest altre simbolisme afegit dels claustres cistercencs com a microcosmos, al que m'he referit abans, després de donar-hi voltes i mirant referents com el del Cloisters Museum de Nova York, que van fer una investigació seriosa sobre els jardins claustrals, i és curiós que l'hagin fet a Estats Units, vàrem optar per regir-nos per el simbolisme medieval dels colors. De manera que la banda de l'ala de l'esperit són plantes que donen flors blanques, l'ala de la psique, de l'ànima, són plantes amb flors grogues, a l'ala del cos són plantes amb flors vermelles i l'ala del proisme són plantes amb flors blaves. Els tres colors primaris i el blanc és la síntesi de tots. Però com que la transició entre el cos i l'ànima i entre l'ànima i l'esperit no és neta, doncs també hi ha els colors transicionals, de manera que hi ha la franja entre el vermell i el blau de flors morades, de taronja entre el groc i el vermell, etc. Això vol dir que, en definitiva, tenim una proposta amb més de 80 espècies diferents, que han d'estar adequades a l'ombra, al sol, a les condicions climàtiques i garantir totes aquestes condicions. Per tant, és una proposta certament complexa i única, que sapiguem, de reinterpretació, perquè evidentment no és una restauració, una reinterpretació dels jardins medievals. Aquí veieu la plantació del nou jardí, aquí veieu el dia de la benedicció, el maig de 2011, Abans he dit que les espècies eren silvestres, però tota regla té una excepció, i l'excepció de la regla de les espècies silvestres és la rosa, per la senzilla raó que la rosa és el símbol de la Verge Maria i és l'abadia de Santa Maria de Poblet, per tant ha de tenir aquest lloc d'honor en el centre. I aquesta varietat de rosa concretament és la rosa que s'anomena Abadia de Poblet, creada per una empresa especialitzada en roses de València. Aquest és l'aspecte actual del claustre. Teniu una altra vista. Teniu una altra vista. Són fotografies fetes la setmana passada. Aquesta és la banda blanca, abans hem vist la banda vermella, aquesta és la banda groga. I aquí veieu doncs la diferència a l'esquerra, com era abans de la intervenció, les gespes i els xipresos, i a la dreta l'esplendor actual. Aquest és el canvi que s'ha aconseguit. Bé, doncs aquest tipus d'intervencions és el que preveiem poder dur a terme en la major part dels parterres de Poblet. La intervenció que han fet aquest curs els alumnes de l'Institut de Jardineria i Horticultura de Reus s'ha centrat en els parterres més visibles, els que donen a la façana de la muralla i de les portes reials, on novament doncs, s'han substituït aquestes gespes que estaven causant problemes d'humitat a la muralla per una plantació amb més de 30 espècies d'arbustos mediterranis, combinant en aquest cas els colors blanc, rosa i blau, sobretot blau cel, és a dir, tons molt suaus, per dir-ho així, i intentant també que la floració s'esgraoni al llarg de tot l'any. Aquí al cor de l'hivern no hi haurà flors, però la major part de l'any sí que n'hi haurà. I acabo doncs responent una pregunta que algú es pot fer per curiositat: com ho viuen els monjos? És a dir, quina percepció, quina vivència tenen d'aquestes intervencions?
Bé, em remeto a una cita de l'abat de Poblet, pare Josep Alegre, de l'any passat, que deia: de vegades, passejant pel monestir, m'aturo davant d'una flor i la contemplo silenciosament i em pregunto per la font de la seva vida i de la seva bellesa. Hi ha tanta diversitat de flors i de plantes que en silenci són una paraula eloqüent de bellesa i d'invitació al misteri. Es necessita el ritme del silenci. Un dels privilegis de la nostra vida monàstica és tenir al nostre abast aquest ritme del silenci que ens fa capaços de penetrar en els vells espais de la paraula i del misteri. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Josep Maria Mallarac. Ara recordeu que us havíem dit que al sortir podeu deixar la butlleta que heu omplert aquí en aquesta taula que hi ha al sortir i ja podeu baixar a baix que...